Bueno, començaré. Bon dia. Sóc Montse Bassols, ja ho veieu, i avui m'encarregaré d'explicar-vos en aquesta sessió, en aquesta jornada, sobre conceptes bàsics del pressupost i les finances públiques, per analitzar i per explicar-vos la part dels ingressos i de les regles fiscals, el dèficit i el deute, i la regla de despesa, ja ho veureu. Ahir l'Ester us va comentar bàsicament més la part de lo que és el pressupost d'ingressos, tots els conceptes importants a l'hora de conèixer el pressupost d'ingressos. Jo avui us explicaré, intentaré explicar-vos això i que ho entengueu, doncs, la part dels ingressos. Començo. L'índex que us volia presentar és aquest. Primer explicaríem el pressupost d'ingressos, quina estructura té i quins imports hi ha en el pressupost, per exemple, del 2020, que és l'últim que tenim aprovat. Després analitzarem i explicarem totes les variables que formen el que anomenem compte financer, ja ho veureu també. Llavors, en aquest tercer apartat, volia explicar-vos això de com funcionen totes les regles fiscals que hi ha a la normativa actual, no? Que tenim uns objectius de deute, de dèficit i una norma que es diu regla de despesa, que el que fa és limitar-nos o determinar quin creixement màxim poden tenir les despeses. Tot això us ho explicaré, tot i que, com mirem a l'apartat 4, explicaré aquí la situació d'aquest any, de l'any passat i d'aquest any, perquè, degut a la situació actual que tenim de crisi derivada de la pandèmia, doncs totes aquestes regles fiscals s'han suspès, eh? Per tant, les explicarem perquè sapigueu que existeix, però llavors voldria explicar també, comentar la situació que ens trobem ara en el 20 i en el 21. I al final us he posat uns quants enllaços a la pàgina web del Departament de Vicepresidència d'Economia i Hisenda, on podeu trobar, doncs, tota la informació que tenim posada sobre temes pressupostaris. Bé, comencem. Aquí us he posat l'estructura econòmica dels ingressos de la Generalitat i de qualsevol administració pública, doncs, té aquests mateixos estructura per capítols, eh? Tenim els primers capítols, que és el capítol 1, on hi ha inscrits els impostos directes, el capítol 2, els impostos indirectes, ja veurem quina diferència és uns dels altres, el capítol 3, que parlarem de les taxes, vendes de serveis i altres ingressos, el capítol 4, que són les transferències corrents, per tant, diners que venen d'altres llocs, transferències corrents, el capítol 5, ingressos patrimonials. Fins aquí, del capítol 1 al capítol 5, estaríem parlant del que són ingressos de caràcter corrent, per tant, són ingressos, com si diguéssim, habituals de tots els anys, no? Perquè són ingressos corrents, els impostos, les taxes, tots aquests tipus d'ingressos són de caràcter corrent. I després tenim els que venen del capítol 6 i 7, que serien... Ui, perdoneu, que sé què m'ha passat, eh? Ai, carau. No sé què ha passat a la meva pantalla. Ho esteu veient, no? Perdoneu, eh? Aquí. El capítol 6 i 7, que són els ingressos de capital, que són, per un cantó, l'alienació d'inversions, per tant, les vendes d'inversions, terrenys i edificis, les transferències de capital, que són imports, dotacions que venen d'altres llocs, que poden venir d'una administració pública o de qui sigui, d'una altra administració pública, i que són, quan diem de capital, que són per destinar a despesa de capital. Després tenim els ingressos de caràcter financer, que són el capítol 8 i el capítol 9, que serien la variació d'actius financers i la de passius financers. Ja ho anirem veient més a poc cada un dels capítols que hi ha, eh? Aquí el que hauríem de retenir, d'alguna manera, és que a l'estructura econòmica dels ingressos hi ha, per una part, uns ingressos que són no financers i uns ingressos que són financers. Això serà important tenir-ho en compte quan estem analitzant les variables que estan incloses en el que anomenem compte financer i dèficit no financer. Per tant, tenim, per un cantó, els ingressos no financers i, per altra banda, els ingressos de caràcter financer.
dintre dels no financers separarem els que són corrents i els que són de capital. Veieu que aquí veiem que del capítol 1 al 5 són els ingressos corrents i el 6 i el 7 són ingressos de capital. El 8 i el 9 ja seran els ingressos de caràcter financer. Això seria l'estructura econòmica dels ingressos. Ahir, amb l'Ester, devíeu analitzar o devíeu mirar totes les diferents classificacions que hi ha en les despeses, la classificació orgànica, la classificació funcional, etcètera, etcètera. Però en la part dels ingressos només tenim una estructura econòmica dels ingressos. No tenim una estructura econòmica, funcional dels ingressos, ni tampoc orgànica dels ingressos. Per tant, aquí estem parlant sempre de l'estructura econòmica dels ingressos, que és el que s'estructura per capítols. Després anem mirant dintre de cada capítol què hi ha a dintre cada capítol, no? Doncs, ai, per tu, veus què m'està passant? No sé què m'està passant, ho esteu veient, eh? Dintre dels impostos directes, quins impostos directes té la Generalitat? Aquí serien els de la Generalitat. Estem parlant d'aquí. Totes les administracions s'estructuren així per capítols, però dintre de cada capítol, cada administració té una classificació en funció dels impostos, per exemple, que tenen aquella administració. En el cas de la Generalitat, els impostos directes tenim el tram autonòmic de l'IRPF, que és una part dels ingressos de l'IRPF que es paguen als ciutadans de Catalunya, doncs la meitat d'aquests imports s'ingressa a la Generalitat i l'altra meitat va a l'administració de l'Estat. Per tant, aquí tenim el tram autonòmic de l'IRPF. Després tenim, com a impost directe, l'impost sobre grans establiments comercials, que és aquest impost que paguen les grans superfícies. Tenim l'impost de successions i donacions, que és el que es paga quan hi ha una transmissió d'una herència o una donació, l'impost sobre el patrimoni, que és un impost sobre el patrimoni, com diu la seva paraula, d'un subjecte passiu, l'impost sobre els habitatges buits, l'impost sobre dipòsits en entitats de crèdit i l'impost sobre actius no productius de les persones jurídiques. Aquests impostos, n'hi ha alguns que són cedits de l'Estat i altres que són propis de la Generalitat. En aquest cas, els que serien propis de la Generalitat serien l'impost d'actius no productius de les persones jurídiques i l'impost sobre grans establiments comercials. La resta dels imposts, perdoneu, i l'impost sobre els habitatges buits. Els altres són impostos que tenen una regulació estatal i que ha cedit a la Generalitat i a les diferents comunitats autònomes de règim comú. Aquests impostos són el tram autonòmic de l'IRPF, el de successions i donacions, i el de patrimoni i el de dipòsits en entitats de crèdit. Aquests impostos... És que veieu, no sé què em passa, eh? Montse, si no, prova de... No sé si ho estàs fent, però prova de passar la diapositiva amb la fletxa del teclat en vez de amb el ratolí. A veure, no, ho estic fent, eh? Sí? Ah, doncs no en tinc ni idea, llavors. Sí, sí. Oi... Veieu? No sé què haig de fer ara. Perdoneu, eh? Em sap molt greu. Torna a sortir. A veure si ara li agrada més. Bueno, perdoneu, eh? Per tant, aquí tenim els impostos directes que hi ha, per recordar, hi ha els impostos que els ha cedit l'Estat a la Generalitat, impostos de creació pròpia. Els impostos directes són aquells que es paguen quan algú rep una renda directament o quan té un patrimoni. En canvi, els impostos indirectes, que serien els altres, que tens a l'altre cantó, per favor, perdoneu, els impostos indirectes són aquells que es paguen quan el subjecte passiu fa una transmissió d'alguna cosa que dona lloc a un impost. Per tant, per això es diuen indirectes. Per exemple, l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, quan una persona compra un habitatge de segona mà, doncs compra l'habitatge de segona mà i ha de pagar aquest impost. En canvi, els impostos directes, per posar un exemple claríssim, que és l'IRPF, el tram autonòmic o el que sigui, doncs quan una persona rep
un sou o té unes rendes, doncs és, ha de pagar aquest impost. Per tant, és la diferència entre directes i indirectes és aquesta. Llavors, dintre dels indirectes tenim, com he dit, l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, tenim l'impost del valor afegit, l'IVA, que també a la Generalitat ingressa el 50% de l'IVA que paguem els ciutadans de Catalunya, en el consum de Catalunya, vale? Que és un impost cedit de l'Estat, com us podeu imaginar. Llavors tenim uns impostos sobre consums específics, que hi ha per un cantó els impostos especials sobre alcohols, hidrocarburs, tabac, electricitat i mitjans de transport. Aquests serien els impostos que són cedits. Va? Però llavors la Generalitat també ha creat alguns impostos propis, com per exemple el de les estades en establiments turístics o el de les begudes ensucrades. Aquí els tenim, els hem posat tots agrupats amb un impost sobre consums específics. Després tenim un altre apartat que li anomenem impostos mediambientals. Tots aquests impostos són els que ha creat la Generalitat, el govern de la Generalitat, i serien els d'emissions de gasos, els d'emissions d'òxid de nitrogen, els del CO2 dels vehicles i el de les instal·lacions que afecten el medi ambient. Aquests són uns impostos de caràcter mediambiental, que la idea és gravar doncs, tot el perjudici en el medi ambient que suposen aquelles activitats. Després tenim el gravamen de protecció civil, els tributs sobre el joc, que és la taxa del joc, del bingo, etcètera, etcètera, i llavors hi ha, dintre de l'estructura dels impostos, hi ha un apartat que són impostos extingits, que aquí hi ha algunes partides que si cal, sobre impostos que han deixat d'existir. A l'actualitat aquesta partida no es fa servir perquè no hi ha cap impost extingit ja. Hi ha tots els que hi havien extingits antics ja han desaparegut. Després, si continuem amb l'estructura econòmica dels ingressos, parlem del capítol 3, que el formen les taxes, les vendes de béns i serveis i altres ingressos. I aquí hi tenim tota una sèrie d'ingressos que serien doncs, les taxes, les contribucions especials, els reintegraments, les prestacions de serveis, etcètera, etcètera. En aquí s'inclouen també el que a vegades s'anomenen preus públics. Per exemple, quan un va a la universitat, el que paga, moltes vegades diem taxes universitàries, però en propietat són preus públics. La diferència entre taxes i preus públics és perquè, o sigui, això es paga, una taxa es paga perquè reps un servei, no? Però llavors s'ha de distingir entre taxa i preu públic. La diferència està en que quan aquell servei també el presta el sector privat, per l'administració pública se'n diu preus públics. No? Per exemple, a les universitats que us he posat abans, doncs, com que hi ha universitats públiques i privades, el que paguen els estudiants per anar a la universitat pública és un preu públic. Si no hi haguessin universitats privades, podríem dir-ne taxes. Aquesta és la distinció. Llavors, el que són preus públics estaria dintre doncs, del capítol aquest de prestació de serveis. Després tenim les transferències corrents, val? Que aquí el que distingeix l'estructura del pressupost és d'on venen aquestes transferències. Poden venir del sector públic estatal, poden venir de la mateixa Generalitat, perquè una entitat autònoma administrativa de la Generalitat rep transferències del departament al que està escrit, per tant, rep transferències de l'administració de la Generalitat. Es poden rebre transferències d'entitats autònomes, la Generalitat pot rebre transferències d'una entitat autònoma, per exemple, d'altres entitats del sector públic, d'ens i corporacions locals, poden tenir ingressos doncs, d'alguna diputació o d'algun ajuntament o d'algun ens comarcal, d'empreses privades, de famílies o institucions de fins de lucre, de fundacions, etc, o de l'exterior, com per exemple doncs serien els fons europeus, per posar un exemple. Després tenim els ingressos patrimonials, aquests són de menor importància en l'estructura de pressupost de la Generalitat, que ja ho veureu, i aquests ingressos serien doncs, els
possibles interessos que pugui rebre una administració pública, els interessos d'un dipòsit, altres ingressos financers. És una partida que realment és poc rellevant, com us podeu imaginar. Fins aquí hem vist el que anomenàvem ingressos corrents. Val? Ara anem a veure els ingressos de capital. Tenim, per un cantó, les vendes d'inversions, que és el capítol 6. En aquí, l'estructura del capítol 6 està separada pel tipus de vendes que es fan, si són terrenys, si són edificis, si són maquinària, etcètera, etcètera. Hi ha una classificació bastant llarga en el que s'ha d'imputar la diferent venda que es fa d'aquell terreny, edifici, etcètera, etcètera. Després tenim les transferències de capital, vale? Que igual, tenen la mateixa estructura igual que les transferències corrents, val? Que tenim del sector públic de l'Estat, de la Generalitat, d'entitats autònomes, per separar les diferents orígens d'aquestes transferències. Vale? Això serien tots els ingressos no financers que té una administració pública, en aquest cas, de la Generalitat. Després tenim els ingressos de caràcter financer, que són els actius financers i els passius financers. Els actius financers són aquells ingressos, no, que rep de reintegraments de préstecs que hagis pogut fer amb una altra administració o d'aportacions de capital que pot rebre una administració, una entitat o un organisme autònom per fer anar el seu funcionament. I els passius financers és bàsicament tot el tema del deute públic, els préstecs que rep una administració. Això seria l'estructura dels ingressos i tota la classificació dels ingressos de la Generalitat està basada en aquesta estructura. Aquí us he posat un exemple. No? Montse, hi ha un parell de preguntes. Sí. Ah, doncs digues, sí. Sí. La primera és si l'impost dels habitatges buits no ha estat anul·lat des del TC, des del Tribunal Constitucional. No, aquest encara no. Bueno, no, aquest no. Aquest el van donar, el van declarar constitucional. N'hi ha alguns, molts altres, que han estat inconstitucionals, que ja no estan a la llista. Alguns de temes mediambientals, del risc de les nuclears, per exemple. El dels continguts d'internet, també aquest es va declarar inconstitucional. Llavors, també la Generalitat havia fet un impost de dipòsits bancaris, també es va declarar inconstitucional, però aquests ja han desaparegut doncs, de l'estructura del pressupost. I l'altre és si podria repetir els impostos estatals. Els impostos estatals? Sí, que ho has dit aquí al principi, exacte. Ah, sí, mira, aquí els impostos, els que són cedits de l'Estat, són dels impostos directes, són el tram autonòmic de l'IRPF, el de successions i donacions, el de patrimoni i el de dipòsits en entitats de crèdit. D'aquests impostos, l'Estat ha cedit a la Generalitat el seu rendiment. En el tram de l'IRPF hi ha cedit el 50%. En canvi, en els altres, el 100%. Llavors, d'aquests impostos, alguns la Generalitat pot decidir alguns elements d'aquest impost. Per exemple, l'impost de successions i donacions, el de patrimoni, no? Per exemple, en aquests dos impostos, la Generalitat té capacitat per modificar molts elements d'aquest impost. No? Les bonificacions, les deduccions, els tipus impositius, això es pot modificar, de fet, ho ha estat modificant. En l'impost de dipòsits amb entitats de crèdit, aquest sí que la Generalitat no pot modificar absolutament res. Per tant, aquest impost el recapta l'Estat i llavors transfereix a la Generalitat el rendiment d'aquest impost. I és aquí. Llavors, en el tram autonòmic de l'IRPF, la Generalitat sí que pot determinar alguns elements d'aquest impost. Recordeu que tenim el 50% d'aquest impost. Val? Per tant, d'aquest 50%, la Generalitat pot modificar el tipus d'impositiu i també pot fer deduccions de l'impost, com de fet ha fet en moltes ocasions. Això serien els impostos directes. Dels impostos indirectes, els que són estatals són el de transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, l'IVA i
dels consums específics, aquests que li he posat aquí, impostos cedits, alcohols, hidrocarburs, tabac, electricitat, mitjans de transport i també els tributs sobre el joc. Tots aquests són estatals. Llavors, d'aquests, la Generalitat té capacitat amb alguns sí i altres no. Capacitat per modificar, em refereixo. Llavors, la Generalitat què pot modificar? Doncs pot modificar el de transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, pot modificar aquest de consums específics, el de mitjans de transport, amb unes limitacions, i pot modificar els impostos del joc. Són aquests els que té capacitat la Generalitat. No es poden modificar l'IVA, perquè és un impost estatal que no es pot modificar, i tampoc es poden modificar aquests impostos cedits sobre alcohols, hidrocarburs, tabac i electricitat. Aquests serien els impostos dels altres, són impostos creats per la Generalitat. Vale, llavors, no sé si... l'últim dubte, sí, és a quin capítol van els interessos dels deutes? Els interessos del deute és una despesa, no? Ja, sí. Entenc que en el cas de que nosaltres cedim un deute i tinguem ingressos d'interessos, suposo. Bueno, tenim, o sigui, en els ingressos patrimonials, vale, podem tenir interessos perquè pot ser que una administració hagi fet un préstec, no? o qualsevol entitat i llavors rep uns interessos, però no és el cas de la Generalitat. Vale? Els interessos del deute de la Generalitat que paga la Generalitat estan en el capítol 3 de despesa, interessos. I, bueno, que n'hi ha hagut una altra, que quina és la diferència que hi ha entre financer i no financer? Sí, però... Doncs financer, els ingressos financers són aquells ingressos, o sigui, els ingressos no financers són, per un cantó, els ingressos corrents, no?, que rep una administració com els impostos, la taxa, les transferències, els de capital són els que reps per fer despesa de capital i els interessos, i els financers són aquells que serveixen per finançar el deute, que són, el dèficit. Són els ingressos del deute, bàsicament. Són que hi ha relacions financeres entre diferents administracions. Per exemple, en el cas de la Generalitat, doncs, tots els préstecs que pot rebre d'una entitat financera és un ingrés financer, perquè això vol dir que ho has de tornar. En canvi, un ingrés no financer és un ingrés que és d'aquella administració. Aquesta és la diferència bàsica. No hi ha més preguntes. Ja està? Molt bé. Moltes gràcies. Bé, doncs aquí us he volgut posar un exemple de l'estructura econòmica dels ingressos, no? Perquè veieu, abans hem vist els capítols, però dintre de l'estructura per capítols hi ha, a dintre es poden classificar llavors amb articles, conceptes i aplicacions. Si mirem aquí, per exemple, en la pàgina aquesta que seria dels impostos directes, si anem a baix, diem capítol 1, impostos directes, que és el que hem vist abans. Llavors, si anem un nivell més amunt, ens anem als articles. Veu? Llavors, dintre del capítol 1 hi ha dos articles. Un, que és l'article que són els impostos que estan sobre el capital i els que són sobre la renda. Per tant, són articles. I llavors és l'article, com que és el capítol 1, doncs llavors posa 1.0, doncs article 10 o article 11 sobre el capital. O sigui, els impostos directes estan classificats en separar els que són sobre la renda o els que són sobre el capital. La diferència entre la renda i el capital, la renda és una variable fluxa, no?, que vas tenir una renda, i el capital és tot el capital que té una entitat. És la diferència bàsica, és aquesta. Després, dintre dels articles, llavors ja ens anem al més desglossat, que són els conceptes. Els conceptes són pròpiament el nom dels impostos. Vale? Per tant, tenim el concepte aquest 1.100 perquè està dintre de la renda i per tant hi posa un 0 darrere, ja tenim 3 dígits, tenim el tram autonòmic de l'IRPF i el concepte 105 que és l'impost sobre grans establiments comercials. Llavors, si anem als del capital, tenim aquest concepte, llavors, ja, com que és l'article 11, doncs ja tenim el concepte 110, successió de donacions, patrimoni, habitatges, dipòsits i actius no productius de les persones jurídiques, que aquí no es veu. Després, pot haver-hi encara una altra subclassificació, que serien les aplicacions, que llavors és quan ja hi ha un dígit més. Llavors, aquí, per exemple, dintre de l'IRPF, hi ha dues aplicacions,
una que és una, llavors ja ho explicarem, eh? Una que és una part que ve una bestreta, que veiem una bestreta, i l'altra que és una liquidació. O sigui, això és així en aquest cas, que és més especial, perquè si veu que els altres no hi ha tantes aplicacions. Aquest és així perquè com rebem l'IRPF a la Generalitat? Doncs, primer, l'Estat el que fa, perquè aquest impost el recapta a l'Agència Tributària Estatal, no? Llavors, per tant, aquest impost va a l'Agència Estatal Tributària. Llavors, el que fa l'Estat és transferir a la Generalitat una quantitat cada mes. Aquesta quantitat, quina és? És el que en diem aquí bestreta del tram autonòmic. Doncs què fa l'Estat? L'Estat el que fa és preveure, abans de finalitzar l'any, quin serà l'import d'aquesta bestreta, d'acord amb els seus càlculs, val? I llavors cada mes transfereix a la Generalitat la part d'aquesta despesa. O sigui, cada mes és rebre la 12a part d'aquell càlcul que ha fet el Ministeri prèviament, no? Què passa? Que llavors, a l'hora de la veritat, la realitat, doncs el que els declarants de Catalunya paguen de l'IRPF pot ser que no sigui, o no és mai, bàsicament, el mateix que la bestreta que ens ha calculat el Ministeri com la seva previsió. Llavors, què passa? Que al cap de 2 anys, l'Estat el que fa és calcular la diferència entre el que realment els ciutadans han pagat a Catalunya en el tram autonòmic de l'IRPF i el que et va pagar com a bestreta. I llavors aquesta diferència és el que en diem liquidació del tram autonòmic, que és això d'aquí baix. Veieu? Això ho fa, l'Estat ho fa amb diferents impostos, que el que fa és recaptar l'agència estatal i llavors transferir a les comunitats autònomes i a la Generalitat una bestreta a compte per quan faci la liquidació al cap de 2 anys. Per això hi ha aquestes dues aplicacions. Altres impostos, doncs com que hi ha, no sé, per exemple, el de grans establiments comercials és l'únic impost que recapta l'Agència Tributària de Catalunya, doncs ja no hi ha una classificació per aquestes aplicacions econòmiques. Vale? És això. Llavors, això es repeteix d'alguna manera en tota l'estructura econòmica que hem vist dels articles. Aquest us he posat aquí, per exemple, perquè veiéssiu que hi ha els capítols, els articles, els conceptes i les aplicacions. Les aplicacions és aquest número que hi ha aquí. Vale? Llavors, us he posat, no sé si hi ha cap pregunta, però aquí, perquè veieu l'estructura econòmica del pressupost d'ingressos de tot el que és la Generalitat. I ho teniu per capítols pressupostaris, com hem vist abans, i això està classificat pels diferents ens que formen el sector públic de la Generalitat. Llavors tenim, per un cantó, el que seria la Generalitat pròpiament dita, que serien, en el cas de la despesa, en tots els departaments, aquí són tots els ingressos de la Generalitat. Llavors tenim les entitats autònomes administratives i el CatSalut, que els tenim aquí tots posadets, les entitats comercials i financeres, hi ha entitats de dret públic, hi ha societats mercantils, hi ha consorcis i hi ha fundacions. Tots aquests tenen cadascun el seu pressupost d'ingressos, que és aquest total. Però per trobar el total del pressupost de tots els ingressos de la Generalitat, com que entre tots aquests organismes es fan transferències entre ells, vale? Hem de consolidar aquest pressupost. I com es consolida? Restant les transferències que cadascun rep d'uns dels altres. Doncs, per tant, aquí veiem el total sense consolidar, que és únicament la suma de tots aquests imports, però que llavors aquí hem de restar totes aquestes partides que són transferències que es fan i dotacions que es fan entre tots aquests ens, no? Per tant, el pressupost consolidat del sector públic de la Generalitat, doncs, és aquests 46.000 milions d'euros, dels quals n'hi ha 35.000 milions que són no financers i 10.000 que són de caràcter financer. Si us hi fixeu aquí en els totals, veieu que la major part dels ingressos són pròpiament de la Generalitat, perquè, clar, tots els impostos, que són aquests 12.800 i aquests 13.200, són impostos que recapta la Generalitat. Els altres, fixeu-vos, no tenen impostos.
En aquí també es pot visualitzar doncs, les diferents estructura que tenen d'ingressos, que tenen els diferents òrgans que formen el sector públic de la Generalitat. Si veieu doncs, els ingressos no financers, els tenim aquí, i els ingressos financers també la major part, tot i que aquí veu les entitats de públic sí que també fan coses de deute, fixeu-vos que aquí tenen aquests imports, no? Vale? I és aquesta l'estructura. Aquest és l'exemple del 2020, que és l'últim que tenim. Hi ha un parell de dubtes, Montse? Sí, digues. Com que la previsió de l'IRPF no coincideix, es podria donar que la Generalitat n'hagués de tornar al fer la liquidació? Sí. La resposta és sí. El que passa és que amb l'IRPF no ha passat mai. Això també, aquest sistema de bestretes i liquidacions també el fan a l'Estat, també el fa amb altres impostos. L'IVA i els especials també funcionen així. Amb l'IRPF no ha passat mai això que dius, però amb altres impostos sí que ha passat. Que l'Estat, per exemple, fa una previsió d'IVA molt bona, d'alguna manera, i llavors, per tant, passa a la Generalitat doncs, una bestreta de l'IVA a compte d'aquesta previsió que ha fet i després, a l'hora de la veritat, doncs, potser no ha reclamat, ai, no ha, perdoneu, no ha recaptat el que havia previst i llavors la liquidació és negativa. Si a vegades és negativa. Amb l'IRPF no, perquè, no sé, l'Estat sempre fa una previsió molt a la baixa. També hem de tenir en compte que de la previsió que fa l'Estat per calcular-te les bestretes, ells fan una previsió per dir-te, mira, aquesta serà la previsió del que et passaré durant l'any, però en comptes de passar-te aquest càlcul que he fet jo, et passo només el 98% d'això, per si m'he passat, no? I llavors, això també tenim un marge perquè no sigui negatiu. Tot i això, ja us dic, amb l'IRPF no ha estat mai negatiu, sinó que ha estat sempre molt positiu. En canvi, amb altres ingressos, com de l'IVA i dels especials, sí que ha sigut moltes vegades negatiu. Passa que llavors et compensen uns amb els altres. Vale? Avanço, Xavier? No, perdona, un segon. La Generalitat va crear l'impost sobre les begudes ensucrades i posteriorment ho va fer l'Estat. En aquest sentit, les begudes es gravaran doblement. Bueno, la Generalitat va fer l'impost sobre les begudes ensucrades, però l'Estat el que ha fet és modificar el tipus impositiu de l'IVA de les begudes ensucrades. Per tant, no és un impost sobre les begudes ensucrades el que ha fet l'Estat. L'Estat el que ha fet és incrementar el tipus impositiu de les begudes ensucrades. Per tant, tots els impostos, molts impostos, sembla que hi hagi com una doble imposició, no? Perquè, per exemple, si tu fas, per exemple, l'impost sobre hidrocarburs, no? El que pagues doncs, quan vas a omplir el cotxe de benzina, que no te n'enteres, però el pagues. També, com que és una venda, una transacció, també hi ha IVA. Per tant, hi ha molts impostos que tenen un IVA i llavors tenen un impost. I aquest seria el cas de les begudes ensucrades de la Generalitat. Tu, quan vas a comprar qualsevol producte, qualsevol beguda ensucrada, doncs allà dintre hi ha un IVA, però també hi ha un impost sobre les begudes ensucrades. Per tant, l'IVA té això, no? Que com que grava tot el consum, qualsevol gravamen sobre el especial sobre el consum grava sobre l'IVA. És un gravamen sobre un gravamen. Sí, per tant, no, o sigui, el fet que l'Estat hagi modificat el tipus impositiu de les begudes ensucrades no vol dir que la Generalitat no pugui tenir aquest impost sobre les begudes ensucrades. Són dues coses diferents. Encara que gravi el mateix, el concepte és diferent. Llavors, per últim, una multa a algun ciutadà ja sigui de l'Estat, etcètera, es considera ingrés i, si és així, on aniria? Una multa de trànsit, per exemple. Sí, sí, de l'Estat. Una multa de trànsit, sí. Una multa de trànsit és un ingrés del Servei Català del Trànsit, en aquest cas, i està imputat al capítol 3, on diem taxes, venda de serveis i altres ingressos. I allà hi ha totes les multes i sancions. Les més importants, en el cas de la Generalitat, són les de trànsit.
que recapta el Servei Català del Trànsit. Bé, hi ha hagut un parell de preguntes més. L'IVA també s'aplica a la taxa? Jo entenc que a les taxes també se'ls aplica un IVA. Què vol dir les taxes? No, o sigui, si tu estàs pagant una... Entenc que el que pregunta és que si tu pagues una taxa, aquella taxa també té un IVA. O sigui, també se li està carregant un IVA. No, no, perquè l'IVA és el consum. O sigui, tu, quan vas a comprar, doncs, tu pagues l'IVA. Quan pagues una taxa, jo què sé, per fer-te el DNI, per dir alguna cosa, doncs això no hi té IVA, perquè aquí no hi ha un consum. Vale? Per tant, l'IVA és sobre el consum. Les taxes és que tu pagues la prestació d'un servei públic, que no és un consum. És aquesta la diferència. Vale, vale. Entenc que, pel que comenten, que la pregunta era si aquest IVA també, o sigui, en el cas de la gasolina que has comentat, no, de l'impost dels hidrocarburs, si l'IVA també s'aplica sobre la taxa que s'hi fica als hidrocarburs. O sigui, com que si es recarrega un a l'altre. Què vols dir? Que si primer és l'IVA i llavors, si primer és l'IVA, llavors és el càlcul del... Entenc que la pregunta és com si hi ha una doble imposició, saps? Com que si la taxa, o sigui, si l'IVA també es veu incrementat per la taxa. Entenc que la pregunta és aquesta. Al revés, al revés, al revés. O sigui, primer hi ha l'IVA... O sigui, perquè, clar, a veure, l'impost aquest d'hidrocarburs, per exemple, tu quan pagues l'IVA, d'allà, pagues en funció, no?, de lo que gastes, dels euros que pagues, d'acord? ¿Vale? En canvi, l'impost aquest d'hidrocarburs el pagues per litros de benzina, no? No per lo que et costa aquesta benzina. Per tant, són dues coses diferents. O sigui, per un cantó és que els que venen benzina, per posar l'exemple de la benzina, no? Els que venen totes les gasolines, doncs han de pagar IVA d'acord, o sigui, la gent paga IVA d'acord amb el preu que ha pagat de la benzina. I, per un altre cantó, ha de pagar un impost d'hidrocarburs d'acord amb els litros de benzina. Són dues coses diferents, van separades. O sigui, tu quan vas a posar la benzina, no te n'enteres, però per un cantó, d'allò que pagues dels 50 euros que et costa omplir el dipòsit de benzina o el que facis, d'allà pagues l'IVA. I dels litros de benzina que has omplert el dipòsit, dels litres de benzina, pagues l'impost d'hidrocarburs. És aquesta la diferència. No hi ha una cosa sobre l'altra en aquest cas, I, per últim, els interessos dels ajornaments i fraccionament dels diferents impostos i deutes dels contribuents, a quina partida aniria? Bueno, això si són els fraccionaments dels impostos? Sí, els interessos d'aquests ajornaments i fraccionaments, a quin capítol entenc que aniria? En el capítol... O sigui, si tu fas un fraccionament de l'impost de successions... doncs estan a l'impost de successions, en el capítol d'impostos directes de l'impost de successions. Va, llavors també... Perfecte. Va, i llavors diuen, és a dir, si l'IVA és sobre el preu base i l'impost també és sobre el preu base. O sigui, les dues coses fan sobre el preu base, no? Quin impost? En general, suposo que estan preguntant, és que tampoc... O sigui, a veure, una cosa és l'IVA, l'IVA, que grava el consum, d'acord amb el que gastes, el 21% del tipus general. ¿Vale? Quan tu vas a comprar, el 21% d'allò que has comprat, ¿vale?, és l'IVA que tu pagues i llavors va parar al final a l'agència tributària estatal. Això és l'IVA. Llavors, hi ha altres impostos que en comptes de pagar d'acord amb el preu, pagues d'acord amb altres variables, com podria ser els litres de benzina o com pot ser doncs, els grams de sucre que hi ha en una beguda, que és el de begudes ensucrades. Vale? Aquests són altres impostos que no van d'acord amb el preu, sinó que van d'acord amb un altre valor, que podria ser els litres de benzina, els grams de sucre per no sé quant, que de cada litre no sé com ho calculen, etcètera, etcètera. Vale? Per tant, són dues coses diferents. El que passa que sí que pots dir que tu, quan vas quan compres una Coca-Cola ensucrada, pagues l'IVA d'acord amb el preu que val aquella ampolla de Coca-Cola i pagues la beguda ensucrada d'acord amb el sucre que hi ha allà en aquella Coca-Cola. Aquesta és la diferència. No sé si m'he explicat. No hi ha més preguntes, en principi. No hi ha més preguntes. Bueno, aquí...
En aquí només us he volgut ensenyar allò que hem vist abans de les xifres del pressupost de la Generalitat del 2020, l'estructura, perquè veieu una mica la rellevància doncs, dels diferents capítols d'ingrés, tant del total de l'ingrés consolidat, que és el de l'esquerra, com el dels no financers, no? Perquè és el que treballem molt més amb els ingressos no financers. Com veieu, els impostos, capítol 1 i capítol 2, són els que tenen un pes més important. Tot i com us he dit abans, no tots aquests impostos estan recaptats per l'Agència Tributària de Catalunya. Els més importants, com hem parlat abans de l'IRPF, perdoneu, de l'IRPF o de l'IVA, aquests els recapta l'Estat. Però, com que et passa a compte aquests imports d'impostos, doncs estan imputats en els capítols corresponents als impostos. Perdoneu. El capítol 4 de transferències és un altre que és important, 16,2% en els no financers, i els altres capítols, com veieu, tenen poca rellevància, el 5, el 6 i el 7, fixeu-vos que són petits. El capítol 3 de taxes és una mica més alt. Aquí és on hi ha allò que dèiem de les multes de trànsit, estan aquí. Estan aquí, que són, ara no recordo la xifra, però bueno, tampoc és molt important, però dintre del capítol 3 és una de les rellevants. Vale? Llavors, abans hem vist tot el que era l'estructura de tot el pressupost del sector públic, que són aquests d'aquí, aquesta última columna dels 35.256 milions d'euros dels ingressos no financers del sector públic de la Generalitat. Però això es pot anar consolidant per parts, podríem d'alguna manera, no? O sigui, si nosaltres partim del que és la Generalitat, vale, pues el nostre pressupost de la Generalitat és 31.816. Si llavors considerem el que nosaltres anomenem sector públic administratiu, que és tot el que és la Generalitat més els organismes autònoms administratius, ja puja una miqueta, veieu? Vale? Perquè aquí el que hem fet és sumar, d'alguna manera, el pressupost del que és la Generalitat i de tots els sectors públics i tots els organismes autònoms administratius, els hem sumat, però els hi hem restat les transferències que fa la Generalitat en aquests organismes o aquests organismes a la Generalitat. Per tant, el que queda consolidat és una miqueta més gran, però no gaire més gran. Això què ens ve a dir? Això ens ve a dir que la diferència entre un i l'altre, val, serien tots els ingressos que el sector públic administratiu no rep de la Generalitat. Per tant, són ingressos propis. Com veieu, aquesta diferència és molt petita. A partir d'aquí, podem dir és que les entitats autònomes administratives, junt amb el CatSalut, tenen pocs ingressos propis, perquè la majoria els hi venen de la Generalitat, que els hi transfereix al capítol 4, al capítol 7, el que sigui. Després hem fet una altra classificació, que és el que nosaltres internament des del departament treballem més, que és quan en el sector públic administratiu hi sumem l'ICS, l'Institut Català de la Salut, que és una entitat pública, però degut a la seva rellevància la tractem sempre junta amb el sector públic administratiu. Llavors aquí ja puja una mica més, perquè aquí el que hem fet és afegir-hi l'ICS. Afegir tots els ingressos propis que té l'ICS. Vale? I són aquests. A partir d'aquí, veiem que hi ha una altra classificació, una altra agrupació, que ja veieu que ja creix molt més. I aquesta és la classificació de lo que, en termes de Sistema Europeu de Comptes, que és això del SEC, el que s'ha de considerar administració pública. Que seria tots aquests d'aquí, però llavors hi hem d'afegir algunes entitats públiques que la metodologia del SEC considera administració pública. Hi ha algunes empreses, algunes entitats de la Generalitat que, per exemple, quan es financen bàsicament amb transferències de la Generalitat, doncs això seria com si fos una administració pública. No? Hi ha moltes entitats que no presten serveis, per exemple, al mercat, d'alguna manera. No? Llavors, això seria l'àmbit del que seria administració pública, que és l'àmbit del SEC. Com veieu, aquí ja puja molt més,
perquè aquí hi afegim una pila d'entitats que, per les seves característiques, segons la metodologia del SEC, s'han de considerar administració pública. I després, per últim, ja és tot el sector públic, en aquí hi afegim algunes empreses que no es consideren administració pública, sinó que són sector públic. Perquè per les seves característiques, o sigui, totes les entitats de la Generalitat, per les seves característiques, es determinen si són administració pública o no. Llavors, quines característiques fan que sigui considerat administració pública o no? Doncs, si per exemple, doncs, es financen bàsicament amb transferències de la Generalitat, si produeixen o no serveis del mercat, si els òrgans de control estan en mans de lo que és la Generalitat. Per tant, tots aquests elements fan determinar si formen part de lo que és SEC de no, el que no és SEC. Això serà important quan veiem després tot el tema del compte financer, que ja ho veureu. Vale? Aquí era només perquè es visualitzés, doncs, la rellevància dels diferents àmbits, no? Quan parlem de tot el pressupost de la Generalitat seria aquest, vale? 35.256 milions, però si parlem de lo que és administració pública, segons la metodologia del SEC seran 34.964, si parlem del sector administratiu més l'ICS serien 31.959, sector públic administratiu 31.894 i Generalitat 31.816. És només perquè veieu una mica les diferències i també què és cada un dels àmbits en el qual es pot classificar o agrupar el pressupost de la Generalitat. Vale? Pregunten a veure si el concepte de tributs engloba impostos i taxes? Sí. Llavors, sí. Els preus públics també s'englobarien dintre del concepte de tributs? No, els preus públics no es consideren... No, perquè els preus públics... sí, els ingressos tributaris són capítol 1 i 2, ¿vale? I alguns del capítol 3. Llavors, hi ha molta història de saber, a veure, classificar bé el capítol 3, però si són tributaris o no són tributaris. La diferència bàsica entre si és tributari o si no és tributari és... si hi ha com una coacció, no? A l'hora de pagar. Tu, per exemple, vas a la universitat, vale? Pagues un preu públic, vale? Però hi vas o no hi vas, pots decidir-ho, no? En canvi, fer-te el DNI, com he posat abans l'exemple, tot i que no és el nostre cas, fer el DNI, doncs has de fer el DNI, has de pagar una taxa. Per tant, la taxa del DNI seria tributària. El preu públic de la universitat no és tributari, perquè tu pots decidir fer-ho o no fer-ho. És aquesta la diferència. Llavors, moltes vegades, quan s'analitzen els ingressos tributaris, per simplificar, es posa capítol 1, 2 i 3, però amb precisió s'hauria de determinar dintre del capítol 3 el que és tributari i el que no és tributari. Cosa que no es fa massa, és aquesta veritat, perquè una cosa és el que diuen els manuals de la hisenda pública i l'altra cosa és com està estructurat la classificació econòmica dels ingressos. Seria això. Llavors, el preu públic sí que porta IVA? La taxa no? El preu públic sí que porta IVA? No, perquè no, o sigui, l'IVA pagues quan consumeixes, saps? Quan tens un bé, un producte, un preu públic, un preu públic de la universitat, allà no hi ha un consum, no hi ha un producte. Vale? Per tant, allà no hi ha, no. Depèn del que sigui. I llavors, de la pregunta d'abans de les begudes ensucrades, crec que el dubte era del rotllo, que si una Coca-Cola val 50 cèntims i a causa de la taxa de begudes ensucrades en passa l'altra 55, si tu sí. L'IVA el pagaràs sobre els 50 cèntims o sobre els 55, o sigui, si també pagaràs aquest IVA sobre els 5 cèntims de begudes ensucrades. No, sobre els 50 cèntims. Tot és sobre el preu base, sense... Sí. Exacte. Sí. Vale, doncs no hi ha més preguntes. Vale, molt bé. Després ja per acabar l'apartat del pressupost d'ingressos, val?
Us he posat aquesta classificació dels ingressos que no és ni l'econòmic, no és l'econòmica, però és perquè veieu dintre del model de finançament la rellevància que té aquests ingressos del model de finançament en el pressupost d'ingressos de la Generalitat. Us he posat al costat perquè veieu a quin capítol està cada una d'aquests ingressos. Val? Per tant, aquí tenim aquells impostos que vèiem abans, que dèiem quin era estatal i quin era de la Generalitat. Val? Aquí tenim doncs, tots els impostos que són cedits de l'Estat. Aquí hi ha tots els estatals. Llavors, quins són els impostos cedits d'estatals? Però són tots aquests. Per un cantó tenim uns, aquests del primer apartat, que són els tributs cedits parcialment. Val? Parcialment què vol dir? Vol dir que una part d'aquests impostos que s'han generat des de Catalunya s'ingressen a la Generalitat. Per exemple, amb l'IRPF ja em dic que era el 50%, amb l'IVA el 50% també, i amb aquests altres impostos del tabac i del cols i hidrocarburs el 58%. Per tant, aquests impostos cedits parcialment són aquests que estatals, els quals el seu rendiment està repartit entre l'Estat i la Generalitat o totes les comunitats autònomes de règim comú funcionen igual. Després hi ha uns altres tributs cedits totalment. Què vol dir? Doncs com el seu nom indica, doncs, la totalitat del rendiment d'aquest impost va a parar a la Generalitat. I dintre d'aquests impostos doncs, són tots aquests, successions i donacions, patrimoni, el dipòsits, transmissions i actes jurídics, el joc, l'electricitat, el transport. I aquí fixeu-vos en aquí, per això allò que dèiem abans, liquidacions dels impostos especials que dèiem abans, veieu com pot ser negatiu? Aquí la previsió que teníem era de que els impostos especials que ens havien de liquidar aquest any 2020 serien negatius, i veus com és un menys negatiu, allò que dèiem. Per tant, llavors, aquests impostos veieu que tant amb els cedits parcialment com els cedits totalment, n'hi ha que són directes i n'hi ha que són indirectes. Veieu el capítol 1, directes, el capítol 2, indirectes. En aquí igual, hi ha tres impostos directes, que són cedits totalment, i hi ha aquests quatre, cinc impostos, quatre impostos indirectes que estan cedits totalment. Val? Després, dintre del model de finançament, a part de repartir-nos els impostos entre les administracions, hi ha també unes transferències, que hi ha aquestes quatre transferències que rebem de l'Estat. Per un cantó, una que es diu Fons d'Eficiència Global, que per aquest any hi havia una previsió de 817 milions, un fons de garantia que fixeu-vos que és un import negatiu, veieu, 1.805, o sigui, és una aportació que fa la Generalitat en el model de finançament global. Llavors, per què fa aquesta aportació la Generalitat en el model de finançament general? Doncs perquè el model de finançament general és un model que té un anivellament. Entre els recursos de les diferents comunitats autònomes i es produeix un anivellament. I aquest anivellament què representa? Aquest anivellament es fa per què? Per igualar una mica, aquells recursos que tenen les comunitats autònomes d'acord amb els seus impostos. Per què es fa això? Per això, perquè es fa perquè, per exemple, una comunitat amb un nivell de renda més baix, doncs recaptarà, no? Tots aquests impostos recaptarà una xifra més baixa. Per què? Perquè pel seu nivell de renda o pel seu nivell de riquesa o pel seu nivell d'activitat econòmica d'aquella comunitat autònoma, doncs els impostos seran més baixos. Val? Llavors, per compensar en aquella comunitat autònoma que no hagi d'incrementar els impostos per incrementar la pressió fiscal en aquells ciutadans, per prestar un mateix nivell de serveis que una altra comunitat autònoma pot prestar sense haver d'incrementar els impostos, doncs llavors per això es fa aquest anivellament. Llavors, aquelles comunitats autònomes que tenen un nivell de renda superior al que anomenem les seves necessitats, que és un càlcul que es fa al Ministeri, o sigui, aquelles comunitats que pel seu nivell de renda tenen més impostos que necessitats, per alguna manera, doncs han de fer una aportació a les altres que es troben en sentit invers. Què passa a les altres? Pot ser que una comunitat autònoma tingui, per exemple, la mateixa població que Catalunya,
per dir-ho d'una manera, no? Però que tingui menor riquesa. Per tant, aquella comunitat autònoma que té la mateixa població que Catalunya o que qualsevol altra, dues comunitats autònomes que tenen el mateix nivell de població, però tenen diferent nivell de renda, els impostos que recaptaran seran molt diferents. En canvi, com que tenen la mateixa població, doncs també tindran unes necessitats similars. No? Llavors, per tant, d'aquesta manera, aquest fons de garantia el que fa és anivellar aquests recursos de manera que aquelles comunitats autònomes que tenen un nivell de renda més alta fan una aportació en aquelles que tenen un nivell de renda més baix. En el cas de les comunitats autònomes, hi ha tres comunitats que fan aportació en aquest fons de garantia, que són Catalunya, Madrid i Balears. Són les comunitats autònomes que fan aportacions en aquest fons de garantia. Les altres, totes reben. Després hi ha un altre fons, que és el fons de competitivitat, que reben aquelles comunitats autònomes com Catalunya, que tenen un nivell de renda més elevada. Hi ha diferents fons en el model de finançament, un és aquest. Per tant, tot això arriba pel capítol 4. Val? I després, aquí hi ha una altra partida, que torno a lo que havia dit abans de les liquidacions negatives, allò que em preguntàveu de si amb l'IRPF podia ser que haguessin de tornar diners. Doncs aquí què va passar? L'any 2008 i 2009, ja veieu que anem una mica enrere, el 2008 i 2009 es vam trobar que hi havien unes liquidacions negatives molt elevades, no? Com que això es va produir en l'any 2010 i 2011 respectivament, perquè les liquidacions es fan amb 2 anys de retard, per tant, la liquidació del 2008 es feia el 2010 i la del 2009 el 2011, aquells anys, recordeu, que era l'any que estàvem immersos en la crisi financera, el que es va acordar entre l'Estat i les comunitats autònomes que aquestes liquidacions negatives que havien de pagar les diferents comunitats autònomes, les podrien tornar a terminis. I això, aquests 125 milions, és el que estem tornant a terminis d'aquelles liquidacions del 2008 i 2009. Aquestes liquidacions negatives s'estan tornant en un període de 20 anys. Per tant, encara ens queden uns quants anyets, no gaires, per pagar aquestes... Crec que és fins al 2030 o 31, que hem d'anar tornant aquests 125 milions d'euros. Aquí us volia destacar l'import que és això, del que seria el model de finançament, que són doncs, pràcticament més del 90% dels ingressos no financers de la Generalitat. Vale? Vull dir que és molt important tots aquests ingressos. Llavors, també, tal com us he dit abans, us he explicat abans, això, alguns d'aquests ingressos venen per bestretes, no? Que serien els que llavors es liquiden al cap de 2 anys. Per tant, de tots aquests recursos, un 85% venen a través de bestretes. Per tant, tot i que tinguem tots aquests impostos aquí, de fet, l'Agència Tributària de Catalunya no els recapta tots, sinó que molts d'ells venen com una dotació que ens arriba des de l'Estat a la Generalitat. Vale? Tot el que és l'IVA, l'IRPF, tots aquests 21.000 milions d'aquí es reben com transferències. No són pròpiament transferències, tot i que són dotacions que arriben i no està posat en el capítol 4 de transferències, perquè això és a compte de l'IVA, per tant, a compte d'un impost. Dintre dels cedits totalment, només hi ha aquest de l'electricitat, el que ve per bestretes, vale? I totes les transferències també venen per bestretes. Vale, bueno, aquí us he pogut fer una mica d'explicació del model de finançament perquè entengueu una mica la rellevància de tot això per al pes que tenen i una mica com funciona, no? Perquè si tu mires l'estructura de capítols del pressupost de la Generalitat i dius, ui, quin pes que tenen els impostos, doncs, perdoneu, l'Agència Tributària de Catalunya, quina feina que té, no? Llavors, no vull dir que no tingui feina, però vull dir que no participa en la recaptació de tots aquests impostos. Per tant, això és una de les problemàtiques doncs, d'aquest model actual que s'està depenent excessivament d'aquestes bestretes que et paga el Ministeri cada mes, com si et fes una paga,
no? Independentment de com vagi la recaptació. Això és una cosa. L'altra cosa és també que el fet de no tenir la gestió dels impostos també et limita molt per la manca d'informació, per poder introduir nous canvis, per poder estar més a prop del contribuent, perquè la majoria de persones no saben que està com molt amagat, que, bueno, molt amagat entre de quan fas la declaració de la renda, que el 50% d'allò que pagues va a la Generalitat. Això és una altra falla. Vull dir que són petites coses que una persona potser que miri el pressupost de la Generalitat i llavors pensi amb ell mateix com paga els impostos, com que no li acabés de quadrar. Una mica és aquesta la idea d'això. Vale. Hi ha un parell de preguntes, Montse. Sí, la primera és, el fons de garantia no hauria d'anar a les despeses si és una aportació de la Generalitat cap a l'Estat? Sí, és veritat. Podria anar a les despeses, però s'ha posat com un menor ingrés. És veritat. Totes les comunitats autònomes ho tenen com un menor ingrés, però és veritat, això es podria haver posat com un menor ingrés. De fet, és un... Quan surt negatiu, els diners s'han de descomptar de l'any següent del pressupost o es retornen? De la liquidació, quan es fa la liquidació, val? Llavors, quan es fa, per exemple, aquests menys 49, llavors, quan l'Estat et fa la liquidació, doncs et fa com un et calcula la liquidació de cada una dels impostos i de les transferències, et diu de l'IRPF tant, de l'IVA tant, dels especials tant, del fons de tal, i llavors et diu, mira, tot la liquidació total és de, jo què sé, de 1.000, no? Ja està. I llavors, a l'hora d'aplicar-ho en el pressupost, doncs es va fent d'acord amb el que correspon a cada un dels impostos. Però l'Estat el que transfereix és el total. O sigui, no és que et passi la liquidació d'un i llavors hagis de tornar, sinó que t'ho compensa d'alguna manera. I es fa alguna previsió o reserva per tal de poder retornar les liquidacions? Si entenc, però és que sí, que estan posades en l'execució del pressupost, estan posades. O sigui, en el pressupost d'ingressos, o sigui, l'Estat el que fa quan ens diu... a finals de l'any, ens diu, mira, l'any que ve hi ha aquestes bestretes que rebreu cada mes i llavors jo també conto que hi haurà aquesta liquidació. Vale? I llavors, quan em diu que conta aquesta liquidació, si és negativa, també està en el pressupost d'ingressos de l'any. Per tant, ja en la previsió d'ingressos ja hi ha una xifra en cas que s'hagués de tornar a algun import, com en aquest any hi ha això dels especials, aquests menys 49, no? Que estan restats, que és la previsió que l'Estat ens va dir que ell, comptant el que faria, li sortia aquests menys 49. A l'hora de liquidar, ara no recordo quina xifra va ser, però vull dir, serà la que serà. Potser va ser menys 45, menys 42, vull dir que com que la previsió de liquidació te la calculen en base a una dada bastant real, és bastant exacta quan fa la previsió de liquidació, amb la liquidació que acaba sent. No sé si no hi ha més preguntes, ja. Ja està? Vale. Sí. Vale, perfecte. Molt bé. Doncs, bueno, doncs això era el que era tot el pressupost d'ingressos. Ara anava a explicar el que és la segon apartat, que és el que és el compte financer. Vale. Llavors, dintre del compte financer, hi ha diferents variables, no?, que podem extreure doncs, de l'estructura econòmica dels ingressos. Per un cantó tenim l'estalvi corrent i l'estalvi primari. Què és això? Doncs mira, l'estalvi corrent no és ni més ni menys que la diferència entre els ingressos corrents i les despeses corrents. Això seria l'estalvi corrent. Val. Llavors, l'estalvi corrent, per què és important? L'estalvi corrent és important per saber si els ingressos corrents, o sigui, en el sentit que serien els ingressos habituals, normals i corrents que té una administració sense fer coses extraordinàries, els ingressos corrents, doncs aquests ingressos corrents són suficients com per finançar tota la despesa de caràcter corrent. O sigui, el sou del personal, la compra de béns i serveis, pagar els interessos i fer transferències corrents a altres, o ajudes, subvencions, etcètera, etcètera. Per tant, això és important, que l'estalvi corrent sigui positiu,
Perquè vol dir que tu, amb una administració, amb els diners que té, normals i corrents, torno a repetir, doncs pot fer funcionar els seus serveis de manera adequada. I encara, per tant, la idea seria que aquest estalvi corrent fos positiu, o sigui, hauria de ser positiu, perquè d'aquesta manera aquests diners que tens estalviats, d'alguna manera, els pots fer servir per fer inversions. Aquesta és la idea. Què passa quan en l'estalvi corrent hi descomptem els interessos? Diem que allò és un estalvi corrent primari. Això és un concepte que a vegades va sortint, i llavors, quan traiem el concepte interessos de qualsevol còmput, llavors li afegim la paraula primari. Això seria, si féssim un símil amb una persona, no? Amb qualsevol de nosaltres, seria com si el que ingressíssim nosaltres, doncs, normalment durant un mes, doncs, no arribéssim a final de mes, d'alguna manera. No poguéssim pagar, doncs, el manteniment, les factures, etcètera, etcètera. És un símil. Per això es diu estalvi corrent, que és important tenir en compte i és important que sigui positiu, tot i que en alguns anys no ha sigut positiu en el cas de la Generalitat degut, doncs, a tota la crisi que hem patit últimament. Després, després de l'estalvi corrent, ja passem a un altre concepte que és el saldo no financer. ¿Vale? La diferència és que en l'estalvi corrent computem només el que serien ingressos i despeses corrents i en el saldo no financer comptem tots els ingressos no financers i totes les despeses no financeres. I aquest és el saldo no financer, que pot ser positiu o negatiu. Tu pots tenir un saldo financer positiu, no?, i tenir una mena de superàvit, o un saldo financer negatiu i tens un dèficit. Aquí també podem treure-li els interessos, les despeses en interessos, i trobarem el saldo no financer primari. Aquest concepte dels interessos és important perquè, clar, és una despesa que la tens molt marcada, no? Per un cantó molt marcada, no pots decidir, no? És una despesa que depèn de com tinguis tu l'estructura del teu deute, pot variar, no? Depèn de si tens, has de pagar interessos perquè tens un deute més de tipus fix o tipus variable. Vull dir que és una variable que també la fem servir moltes vegades, doncs, per analitzar, doncs, o comparar, diguem, bueno, però traiem els interessos per veure, doncs, comparem la despesa corrent sense interessos per veure, doncs, les diferents comunitats autònomes amb què es gasten les DSDs, no? Val? És aquesta la idea. Vale. Després, ara, aquí, ja us he posat això mateix amb xifres. Vale? En el pressupost del 2020, del que seria el sector públic administratiu més l'ICS, allò que dèiem abans, perquè és el que tenim més de marge de referència. Amb les dades del 2020, del pressupost del 2020, què ens resulta d'aquests càlculs? No? Tenim, per un cantó, els ingressos corrents, menys les despeses corrents, tenim aquí, en aquest cas, en el pressupost, tenim un estalvi corrent de 881 milions. En el pressupost del 20, o sigui, ja us podeu imaginar que el pressupost del 20, doncs, durant l'execució, doncs, tot el que ha passat, doncs, no té res a veure amb aquestes xifres, però bueno, és només per posar-vos l'exemple dels càlculs. Si en aquest estalvi corrent que tenim de 881 li sumem els ingressos de capital previstos i li restem les despeses de capital que volem fer, tenim el saldo no financer. I en aquest cas tenim un saldo no financer de 19 milions d'euros positiu. Teníem en el pressupost del 20. Vale? Si ens anem als conceptes primaris, com hem dit abans, llavors què tenim? Tenim que l'estalvi corrent és de 881, com hem vist abans, tenim uns interessos en el pressupost que eren de 880, per tant, teníem un estalvi corrent primari de 1.761 milions d'euros. Si ara, en comptes de l'estalvi corrent, parlem del saldo no financer, doncs, partim d'aquest saldo no financer de 19 milions que hem vist abans, li traiem els interessos, val? I llavors ens queda un saldo no financer primari que seria de 899 milions d'euros. Aquestes xifres
són tot, ja com us deia, són del pressupost inicial. Per tant, no són la realitat de la vida i aquest any encara més per tots els canvis que hi ha hagut, doncs, tant la reducció dels ingressos com d'increment de la despesa. Vale. Però tot això encara no és, no hem arribat encara a tenir el que parlem del dèficit. Estem parlant del saldo no financer. Per què? Perquè el dèficit s'ha de calcular en termes del SEC. Recordeu que abans us he dit que el que seria el suport administratiu li hem d'afegir, per saber el que és administració pública, li hem d'afegir una sèrie d'entitats que, segons la metodologia del SEC, no, es considera administració pública. I per fer això, en el tema del dèficit, el que partim nosaltres és d'aquest saldo no financer del sector públic administratiu, li fem uns ajustos, li calculem unes xifres per arribar a tenir la capacitat o necessitat de finançament en termes del SEC. I aquests ajustos què són? Són una sèrie de valors que el que fa és, per un cantó, considerar aquestes entitats dintre, que formen part del SEC, dintre del càlcul del dèficit. Llavors, també s'han de fer uns ajustos en el càlcul de la despesa, val? Perquè moltes vegades, doncs, en termes de caixa d'execució no és el mateix que en termes de meritació d'aquella despesa. Una sèrie d'ajustos que el que fan és arribar a trobar el que és el dèficit o el superàvit en termes del SEC, que és el que serveix per quantificar, doncs, i per valorar la salut, d'alguna manera, de les finances d'una administració. En el 2020, val, el que teníem, recordeu que hem partit d'un saldo no financer de 19 milions, i llavors aquí tenim, us he posat, totes les partides d'aquests ajustos que el que fan és que en el pressupost del 2020, vale, teníem una previsió inicial d'equilibri pressupostari. Vale? Aquesta és la idea de la xifra del dèficit no financer de la Generalitat previst en el pressupost del 20. Després, quan expliquem les regles fiscals, ja us explicaré per què van posar un zero. Bueno, vale? I això eren les xifres de l'execució, del pressupost inicial del 2020. Vale? Llavors, si hi havia alguna pregunta sobre la diapositiva 15, Montse? A 15? Sí. Aquí? Sí, el saldo no financer primari no seria la resta? No, és el saldo no financer primari, sí. O sigui, tu tens un 19, aquests 19, per trobar aquests 19, tu has comptat una despesa en la qual hi havia uns interessos, no? Si tu llavors el que vols és descomptar l'impacte dels interessos, doncs és com si li sumessis en aquí. I llavors una altra persona que diu el saldo no financer de la diapositiva 15 està ben calculat, està sumant els interessos i m'ha semblat entendre que s'havien de restar. Però o sigui, s'han de restar de la despesa. Sí, això seria el mateix que si tu haguessis agafat aquest saldo no financer d'aquí, aquest primer, i a la despesa corrent li haguessis restat 880. Seria el mateix. Com que li has de treure despesa. Vale? Com que és de la despesa, et surt més superàvit. Ah, és que diu que a la diapositiva 14, que no diu, o sigui, del rotllo que la fórmula de la diapositiva 14 no està ben ficada. Ah, bueno, volia dir excloent. Sí. Vale. Sí. Pues sí, ja està, en principi és això. Vale, perfecte. Molt bé. Bueno, doncs ara passo ja a l'altre apartat, que seria de les regles fiscals. A veure, aquest apartat... Tot i que us l'he posat, ja us l'explico, no? Perquè sapigueu què són les regles fiscals, però, com veurem després, aquestes regles fiscals estan suspeses ara. Però, bueno, perquè entengueu una mica per què existeixen regles fiscals. Tot i que estan suspeses, però no estan derogades, estan suspeses. Vol dir que després tornaran a sortir. Llavors diem, a veure,
diem, nosaltres volem estudiar el dèficit, però per què és problemàtic el dèficit d'una administració? No? Com ho determinarem si és problemàtic aquest dèficit? Doncs tenim diferents elements per avaluar si és problemàtic o no aquest dèficit. Per un cantó, tenim que hi ha l'estalvi corrent, una manera de veure si com anem anant, d'alguna manera, una administració o qualsevol, diuen, tenim estalvi corrent? Quan els ingressos corrents no cobreixen els despeses corrents, tenim aquest estalvi corrent? Quin import té aquest estalvi corrent? No? És gran? És petit? Quina magnitud té? Vull dir, una manera de valorar la salut d'alguna administració és valorar el seu estalvi corrent, una manera. O també, una altra manera és quin import té aquest dèficit, no? Com podem quantificar si aquest dèficit és gran o és petit? Una manera de quantificar-ho és valorar aquest dèficit respecte del PIB d'un territori, no? Quin dèficit seria correcte, sostenible, no? Un 1% del PIB, un 2% del PIB, un 4% del PIB, quin seria, no? Llavors, aquest seria un altre element que hauríem de tenir en compte, no? O, per exemple, quin dèficit, quina part del dèficit que tenim, que ja sabem que hi ha un dèficit no financer, quina part d'aquest dèficit és estructural? Què vol dir això? Vol dir que és un dèficit que, o sigui, que dintre del dèficit hi ha una part de dèficit que ve del cicle econòmic en el que estem. Per tant, que aquella administració ha tingut un dèficit perquè hi ha hagut una crisi econòmica i, per tant, li han baixat els impostos i hi ha hagut un dèficit. Però és un dèficit cíclic, que quan hi hagi una època d'expansiva, doncs llavors es reprendrà. Vale? Per tant, introduïm un concepte que és dèficit estructural, que és una mica complicat, ja ho reconec, que seria, de tot el dèficit que tenim una administració, si l'excloem la part cíclica, no? Que ve del cicle, per tant, que aquell govern, aquella administració no hi pot fer-hi res perquè el PIB ha baixat i, per tant, els impostos han baixat o s'ha incrementat l'atur i ha hagut de pagar doncs, moltes més ajudes als treballadors, etcètera, etcètera. Això seria un cicle. Vale? Pues aquest cicle, que pot ser fase d'expansiva o recessiva, doncs, si d'aquest dèficit li traiem aquesta part cíclica, tindrem el dèficit estructural, el dèficit que per la mateixa estructura té aquella administració. És aquell dèficit sobre el qual una administració pot actuar, no? Val? Per tant, que no depèn de l'economia i de l'evolució del moment del cicle econòmic que estem. Això és un concepte una mica complicat, comprenc, que és només perquè retingueu que existeix una cosa que es diu dèficit estructural. Vale? Llavors, aquí us he repetit una altra vegada el càlcul aquest de que fem ingressos no financers, però no financeres, tenim el dèficit no financer. Vale? Això ara és per introduir com és que tenim unes regles, no? O no? Com és que determinem uns imports, no? Que serien els correctes. Llavors, aquests imports ens venen per unes regles fiscals que ens venen determinades per un marc normatiu de la Unió Europea, comencem. O sigui, la Unió Europea doncs, va establir que els països, no? Aquells països, els estats membres, per estar en bona salut, haurien de tenir un dèficit públic del conjunt del sector públic d'un país que sigui inferior al 3% del PIB. O sigui, va dir el 3% del PIB, però no sé en què es van basar, o sigui, no sabem en què es van basar aquest càlcul. Però bueno, vas determinar un import que era el 3% del PIB. Per tant, els estats membres havien de tenir un dèficit com a molt del 3% del PIB. Després també miraven si tenien dèficit estructural, això que dèiem, no? Perquè tu pots tenir aquest dèficit del 3% del PIB, però perquè estàs en un moment de recessió, per tant, no comptaria. Vale? Per tant, és una mica complex. Llavors, també, una altra regla fiscal que hi ha és el del deute públic. El deute públic és tot el volum de deute, no? Que té una administració o el conjunt del sector públic d'un estat membre, no? Tot el conjunt de deute públic que té
que en la normativa Unió Europea diu que ha de ser inferior al 60% del PIB d'aquell estat. Una altra regla fiscal que tenim és la regla de despesa. La regla de despesa és aquella norma que ens determina un creixement màxim de les despeses. Ja veurem com es calcula. Eh? Vale. Per tant, hem de tenir clar que el marc normatiu, lo de les regles fiscals ja ens ve del marc normatiu de la Unió Europea, que ja són tres. Per un cantó, el dèficit, que ha de ser inferior al 3% del PIB, el deute públic, que ha de ser inferior al 60% del PIB, i has de complir el que anomenem regla de despesa. Això són els tres variables que tenim en el marc normatiu de la Unió Europea. En el cas espanyol, tenim la Llei Orgànica 2/2012 d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que és la que explica com es trasllada aquest marc normatiu de la Unió Europea, com es trasllada a l'Estat espanyol. I també repeteix els mateixos variables, com no podia ser d'altra manera. Aquesta llei orgànica, doncs, es va fer a resultes de, no sé si recordeu, aquella reforma de l'article 135 de la Constitució, que es va fer superràpid, no? Que era l'època, doncs, el 2012, que hi havia tot el problema de la crisi financera, de si la prima de risc, de si els mercats financers estaven tancats, tota aquella història que ja, per sort, l'hem més o menys superat. Doncs, llavors, allà es va modificar la Constitució, l'article 135 de la Constitució, i es va aprovar aquesta llei orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Què diu aquesta llei orgànica 2/2012, del 2012? Eh? Què diu aquesta llei orgànica? Diu, mira, estableixo uns objectius per l'any 2020. Per això ja veieu que tot això està desfasat. Eh? S'estableix uns objectius per l'any 2020 i quins objectius ens establim? Mira, ens establim que pel conjunt de l'Estat, l'any 2020 hem de tenir un dèficit estructural zero. No hem de tenir dèficit, hem de tenir equilibri en els comptes. Llavors, hem de tenir també un deute públic al 60% del PIB, que és el mateix que marca la Unió Europea. Però en el cas de la llei espanyola el que fa és dir, mira, aquest 60% del PIB, com el reparteixo entre nivells d'administració? Perquè com que aquí tenim els tres nivells d'administració bàsics, doncs això, aquesta llei el que fa és transposar tot això als tres nivells d'administració. No? Llavors diu, mira, d'aquest 60%, el 44% del deute del PIB ha d'estar en mans de l'Estat, les comunitats autònomes, com a molt, poden estar al 13% de deute sobre el PIB i tot el conjunt dels ens locals al 3%. Tot això suma el 60%. I llavors també va dir que també hi hauria una regla de despesa. Val? I també està parlant de que aquesta encàstica dintre allà, es va establir que, clar, estàvem el 2012 i va establir com ens acostaríem en aquests objectius d'estabilitat que determinen els diferents articles de la llei fins a l'any 2020. Per tant, aquests objectius són per l'any 2020. I llavors es va estipular un període transitori fins a l'any 2020. Mm? Bueno, com podeu veure, tot això està desfasat. No només està desfasat per tot el que ha passat en aquest any passat de la pandèmia, i perquè estan suspès, sinó que ja estava desfasat feia molt temps, perquè les dades i els objectius que s'establien en els diferents anys eren molt lluny de tots aquests que marcava la mateixa llei, com ara veurem més endavant. Aquí el que hem de retenir és, per un cantó, que hi ha tres regles fiscals: dèficit, deute i regla de despesa. És aquesta la idea. Explicarem ara cada un d'ells com funciona més o menys. Tot i que, com us he dit, estan en suspens aquest any 20 i 21. Ja veurem quan el 22 es tornin a sorgir. Potser hauran canviat la llei o potser haurà canviat segurament. Jo crec que hauran d'haver canviat la llei. Quins objectius, per exemple, es van determinar l'última vegada que es van determinar objectius? Vale? Jo per això els poso en suspens. Aquests objectius que, recordeu, havíem de tenir equilibri l'any 2020, que deia la llei. Doncs miren aquí, els objectius que es van aprovar eren aquests. S'aproven objectius pels diferents nivells de govern. Seria el que seria l'Estat, la Seguretat Social, les comunitats autònomes, les corporacions locals i el total, que és la suma. Això eren els objectius que estan totalment... Aquests objectius es van aprovar l'any passat,
a principis d'any o finals del 2019. Vale? Per tant, estan totalment en suspens perquè, com veieu, doncs, aquestes xifres ara estan molt, molt lluny de la realitat, no? Perquè estem amb uns nivells de dèficit molt més alt, val? I és aquest l'objectiu, els objectius de dèficit. Per tant, quan una comunitat autònoma té aquest objectiu del 0,2, doncs en principi havia de fer el pressupost d'acord amb aquest objectiu de dèficit que li havien marcat. Vale. Després, si aquí mirem... Ai, no passa, ara aquí. Si mirem, per exemple, ja la Generalitat, per situar-nos una miqueta amb les xifres, quina ha estat l'evolució del dèficit de la Generalitat des de l'any 2013 fins ara? No? Aquí teníem... Llavors, qui es marcava? En més fosc, tenim marcat l'objectiu de dèficit que ens va marcar, que ens marcava l'Estat. Veus? 1,6, 1, 0,7, 0,7, 0,4, 0,1, 0,2. I això és la realitat, no? Vale? Llavors, per tant, en tots aquests anys, en quan el dèficit aquest liquidat, aquesta barra, és més gran que l'objectiu, doncs vol dir que s'ha incomplert l'objectiu de dèficit. Perquè cada any, o sigui, l'Estat el que ens fa és fer un càlcul de el compliment dels objectius de fiscals per comunitats autònomes i fan uns informes per veure qui compleix i qui incompleix. No? Llavors, hi ha unes condicions, el que han de fer els que incompleixen han de fer tota una sèrie de documentació, etcètera, etcètera. Per justificar aquest incompliment i per dir que l'any que ve complirem i quines mesures es faran per complir, etcètera, etcètera. Però aquí, com veieu, doncs, en aquests anys d'aquí hi va haver un incompliment bastant alt, però a partir d'aquí, del 2017, fixeu-vos, el 2017 teníem un objectiu de dèficit del 0,6 i vam fer un dèficit del 0,5. Per tant, el 2017 es va complir l'objectiu, primer any que es compleix l'objectiu de dèficit. El 2018 també. Vale. El 2019 ja no. Veieu? Teníem un objectiu del 0,1 i vam fer 0,5. Pel 2020 i 2021, 2020 i 2021, no hi ha objectius de dèficit. Tot i que l'Estat, com us explicaré després, el que ja ho he volgut posar, ha establert el que en diu un marge de referència del dèficit, que ja el mirarem. Però veieu que ja en el 2021, fixeu-vos que ja preveu que aquest any tinguem un dèficit de l'1,1% del PIB, que això és similar a el que teníem doncs, aquí el 2014, quan estàvem encara amb una crisi financera. Vale? Recordeu? Vale? Aquí és només perquè tinguem idea de la magnitud aquesta del dèficit de la Generalitat i de la reducció que s'ha anat fet progressivament del dèficit, no? En aquests anys. Aquesta reducció, doncs, què s'ha fet? Doncs s'ha fet contenir la despesa o retallar la despesa en alguns casos i llavors aquí ja els ingressos s'han començat a créixer una miqueta. Vale? Perquè aquesta és l'explicació d'aquesta evolució. Què passa a les altres comunitats autònomes? Doncs les comunitats autònomes, aquí ho tinc, veieu, ara aquí tinc, per exemple, l'any 2019, això és interessant de fer aquesta comparativa entre comunitats, doncs, perquè veieu que el dèficit del 2019, que és l'últim que tenim tancat per comparar entre comunitats autònomes, és molt diferent. I això és així doncs, per diferents motius, perquè doncs, les comunitats autònomes cadascuna doncs, té el que té. No? Però això és més greu també perquè quan l'Estat determina un objectiu de dèficit que hem vist abans, val? Aquest objectiu de dèficit que el determina per al conjunt de comunitats autònomes, llavors el que fa és repartir aquest dèficit entre les comunitats. No? Si diu l'objectiu de dèficit és el 0,3% del PIB, però ara hem d'anar mirant cada comunitat autònoma quin és el seu objectiu. No? Però el que fa el Ministeri, l'Estat el que fa és que l'objectiu que té cada comunitat autònoma és el mateix. O sigui, si et diu el conjunt de comunitats autònomes, l'objectiu és el 0,3% del PIB, diu, ara el vaig a repartir entre comunitats. I llavors fa un quadre i diu, Andalusia, 0,3, Múrcia, 0,3, Madrid, 0,3, Catalunya, tot és 0,3. Val? Llavors, clar, és molt complicat
per a aquelles comunitats autònomes que tenen més dèficit pel que sigui, perquè estan més, estan pitjor finançades o el que sigui, o tenen menys recursos de fons europeus o el que sigui, doncs aquelles comunitats autònomes que tenen menys ingressos, doncs han de complir el mateix objectiu de dèficit que les que estan millor finançades. En aquí us he posat, veieu, cada comunitat autònoma, no? Totes les comunitats autònomes, vale? La ratlla aquesta és l'objectiu que era el 0,1, vale? Per al 2019, i aquí veiem, doncs, la majoria de comunitats autònomes, doncs han estat incomplidores. Vale? Aquí a Catalunya tenim el 0,4. Veieu? És aquest d'aquí. En canvi, tenim aquí tres comunitats autònomes que van tancar l'any 19 amb superàvit. Vale? Que eren Navarra, el País Basc i Canàries. Vale? Bueno, no sé si anem mirant el per què de cada cosa, doncs bueno, cada comunitat autònoma doncs, té la seva explicació de la situació que està. No? Per exemple, València i Múrcia són comunitats autònomes que sempre que en tots els anys són les que han tingut més dèficit, perquè possiblement també són les més mal finançades dintre del model de finançament. Vale? Les comunitats forals, que sabem tots que estan millor finançades, doncs acaben tenint superàvit. Canàries, que té un règim fiscal especial, per la seva insularitat també està ben finançada, per tant acaba tenint un superàvit. Vale? I les altres del mig. Catalunya està doncs, al mateix nivell, doncs mira que Balears, el 0,4, Astúries el 0,5, és aquesta la idea. Què passa quan una comunitat autònoma té incompleix? Doncs el que ha de fer és un pla econòmic i financer per explicar que els dos anys següents farà mesures per reconduir l'objectiu de dèficit que t'ha marcat el Ministeri. Aquest any, com que aquests objectius estan suspesos, doncs no s'ha de fer aquest pla econòmic i financer. Però si no estessin suspesos aquests objectius, doncs totes aquestes comunitats autònomes que sobrepassen el 0,1, doncs haurien de fer un pla econòmic i financer que s'ha d'aprovar per part de l'Estat. Vale? Amb aquí acabo el dèficit. Hi ha no sé si un parell de preguntes? Sí, sí. Bueno, primer pregunten si estan suspeses les regles fiscals estatals, europees o les dues. Totes, perquè això ve d'una decisió europea. Després ho explico. Sí, sí, ve d'Europa. Llavors, en el deute públic, què són les CL, que és el 3%? Són les locals? Corporacions locals, sí. Tots els ajuntaments i les diputacions, sí. Va, i després diuen, bueno, és curiós que les que tenen un sistema de finançament diferent o especial tenen les millors dades de dèficit. Sí, serà per això. No? Home, nosaltres hem fet algun càlcul de comparar els recursos que té el País Basc amb Catalunya i, clar, té com un 80% més de recursos. Per tant, si té més recursos, també és lògic doncs, que tingui menys dèficit, inclús un superàvit. Sí, sí, és això. Sí. Si aquí poséssim aquesta ordre, posem per ordre de recursos al model de finançament, doncs seria bastant similar. No exacte, evidentment, perquè aquí també juguen les despeses, però seria bastant similar. No? Per exemple, Madrid està mal finançada, diguem-ho així, però ha fet una política molt restrictiva de la despesa i despertar. Per això té un dèficit més baix que Catalunya, per exemple. Això llavors ja hi venen les condicionants polítics de cada govern autonòmic. Però l'any passat ja també passava això, d'aquestes tres aquí dalt, el 18. Llavors pregunten si les forals tenen superàvit, per què no es fa aquest model amb la resta de comunitats autònomes? Perquè el model foral per totes les comunitats autònomes, vols dir? Perquè el model foral funciona només per aquelles comunitats riques. Per les comunitats pobres no funciona, perquè o sigui, el model foral el que fa és recaptar tots els impostos, tots, i pagar una part a l'Estat. No? El sistema cupo, el que té de bo per ells, és que, per exemple, recaptar tots els impostos, per tant, tenen tota la informació i tenen tota una política fiscal pròpia, d'alguna manera, però llavors, a l'hora de calcular el cupo que han de pagar, doncs,
ho calculen d'una manera que els beneficia molt. Per tant, ells, per ells, són rics, relativament rics, recapten força i llavors paguen un cupó bastant reduïdet. Si féssim això en el conjunt de comunitats autònomes, no sumaria d'alguna manera, no? Perquè potser una comunitat autònoma pobra, per molt que recapti tots els seus impostos, no tindria el que té ara, saps? Per tant, no funciona. O sigui, el problema aquest, el model aquest, funcionaria si fóssim tots més iguals, si fóssim un més iguals a nivell de renda. Però el sistema cupó no es pot generalitzar. Per què? Per un cantó, les comunitats autònomes n'hi haurien que no tindrien recursos i per altre cantó, l'Estat quedaria a zero. Per què? Perquè el País Basc, o sigui, aporta diners a l'Estat, però per què els hi aporta? Els hi aporta per pagar aquells serveis centralitzats que no tenen competència en el País Basc. Doncs tot el tema de defensa, assumptes exteriors, totes aquestes coses totalment centralitzades que no té cap competència al País Basc, és allò que paga. Però sabeu que l'Estat té moltes altres coses que el govern del País Basc i de Navarra no hi aporta. Per tant, tot això no funcionaria. Això funciona en aquests dos territoris perquè són petits, també convé, a ells se'ls va bé que siguin petits perquè per l'Estat és poc, no? Perquè també, o sigui, aquest model funcionaria doncs, a Catalunya, funcionaria doncs, a Balears, funcionaria a, no sé, a Aragó, potser, no sé, aquelles comunitats que són més riques, a València, justet. Sempre depèn de com es calculés el cupo a pagar. No hi ha més preguntes. Ja està, molt bé. Bueno, hem acabat el dèficit, vale? I ara anem a l'altra regla fiscal, perdoneu, que és el deute. En aquí, també us veig que estan en suspens, en aquí aquests objectius de deute eren els objectius que teníem aprovats de fa temps, que aquí, com veieu, està llunyíssim de l'objectiu que deia la llei. Per això el que volia destacar era això, no? O sigui, que l'any 2020 es va aprovar aquest objectiu de dèficit, de deute, perdoneu, amb aquesta distribució, aquí quan fan el de l'Estat li ofereixen la Seguretat Social, 69,2%, les comunitats autònomes el 23% i les ens locals el 2%, 94,6, però és que la mateixa llei està dient això. Per tant, aquesta llei estava totalment desfassada, però és que ara, a més, està tot en suspens. Jo només us he posat aquí perquè veieu una mica la magnitud de les xifres i lo lluny que estem d'aquests objectius, no? A més, això està desfassat perquè ara, a aquestes alçades, jo crec que estem gairebé ja al deute total, el deute públic ja assoleix el 100% del PIB. I més aquest any passat 20, que el PIB ha baixat. ¿Vale? Per tant, quan fem el ratio respecte al PIB, és molt important doncs, el PIB, no? Que és el denominador. Llavors, aquest denominador, si baixa, doncs el ratio puja perquè ha baixat el ratio, perquè ha baixat el denominador. Però el deute pot ser el mateix en valors absoluts. Si anem a mirar unes quantes xifres, aquí veiem, doncs mira, quina és l'evolució del deute de la Generalitat en aquests últims anys. Recordeu que l'objectiu és el 13%. Llavors aquí tenim els objectius que anaven marcant en fosc, els que anaven marcant el Ministeri i el resultat, que és aquest 29, 32, 35. I llavors aquí veus, des del 2017, 18 i 19, doncs ha anat baixant una miqueta el rati, però per què ha baixat aquest rati? Aquest rati ha baixat no perquè s'ha reduït el deute, sinó perquè s'ha incrementat el PIB. Llavors, quan fem el rati aquest del 2020, quan el publiquin al Banc d'Espanya, doncs això sortirà molt més alt. Per tant, aquí vam començar aquesta senda una mica tímidament que es anava reduint, no? 35, 34,8, 34,2 i 33,4, però això ara ja la crisi de l'any passat ens ha trencat aquesta tendència. Si mirem per comunitats autònomes, vale, doncs tenim aquest també està per ordre, també. Si us hi fixeu, està en un ordre similar al que teníem en el dèficit. O sigui, veieu que, per exemple, que València
és la comunitat que té un deute sobre el PIB més alt, té un 42%. Castella-La Manxa, Catalunya està aquí al 33,4, però veieu que hi ha molta diferència. Fixeu-vos aquí al País Basc. O sigui, el País Basc ja ha assolit l'objectiu del 13%, no? Aquell 12,6. Madrid 14, Canàries 14, etcètera, etcètera. Vale. Dir-vos també que hi ha un organisme que independent, que es diu AIREF, Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, que si teniu interès podeu mirar a la pàgina web, seva web, que té molta, molta informació sobre la sostenibilitat de les finances i les comparatives entre comunitats autònomes, que l'any passat, abans de la pandèmia, va fer unes projeccions de veure a quin any les diferents comunitats autònomes assolien l'objectiu del 13%. No? Quan trigaven, no? A partir doncs, de fer uns estudis tendencials, d'ingrés de despesa, de fer les seves projeccions, les seves estimacions, iguals per totes les comunitats autònomes. Llavors, clar, aquí sortia, per exemple, que aquestes comunitats autònomes ja estaven doncs, molt ben finançades i, per tant, estaven ja a l'objectiu, però Catalunya, per exemple, que està al 33,4, no? Ells estimaven que arribaríem el 13% del PIB, suposant que cada any féssim un estalvi corrent positiu, que ja veurem, per tant, suposant una situació bona, doncs ells estimaven que el 13% l'assoliríem allà el 2046, penso que era, o 40, ja no me'n recordo. Ara tot això està desfassat ja, totalment desfassat, però una mica perquè veieu que inclús sense l'impacte de la pandèmia i tot el que ens ha vingut aquest any passat, ja això estava totalment desfassat i, per tant, era totalment impossible doncs, que aquesta llei es pogués complir, no? Tot i que doncs, l'anàvem mantenint. Aquí veiem també doncs, tota l'evolució, no? Les diferències entre comunitats autònomes, no? Per exemple, doncs, no ho sé, Canàries i Madrid, un 14% de deute i Catalunya, doncs, més del doble, i no diem ja València. Vale? Doncs aquí aquestes xifres. Vale? El deute ja el tenia tancat jo. Si hi ha alguna pregunta, Xavier? No hi ha cap pregunta. Molt bé, molt bé. Doncs ja ara me'n vaig per la regla de despesa. La regla de despesa, què vol aquesta regla de despesa? Aquesta regla de despesa el que vol és que els augments, els increments d'ingressos derivats de la millora de l'economia, d'una etapa poc expansiva, no serveixin per augmentar despeses estructurals. Dit d'una altra manera, si nosaltres un any, doncs, una administració, doncs, els seus impostos li creixen molt perquè és una època expansiva i, per tant, hi ha hagut un increment de recursos important, doncs, que aquells ingressos que has tingut tu de caràcter extraordinari, d'alguna manera, derivats del cicle econòmic, aquells no te'ls gastis, no els destinis a finançar unes despeses de caràcter estructural, perquè llavors, quan vingui una crisi que vindrà, aquests ingressos et desapareixeran i la despesa tu la tindràs igualment. I, per tant, et generarà un dèficit important. Aquesta és la idea de l'objectiu de l'arga de despesa. Llavors, com determinem aquest objectiu? Doncs determinarem un creixement màxim de les despeses. És això. I llavors, per tant, per determinar aquest creixement màxim de les despeses, hem de determinar primer quines despeses i quin creixement, com el calculem. Es diem, bueno, quines despeses estan subjectes a la regla de despesa? Doncs són tota la despesa no financera de l'administració menys els interessos. Recordeu allò que us he dit dels interessos, que sempre tenen, moltes vegades tenen un caràcter especial. Per tant, els interessos no estan subjectes a la regla de despesa, en canvi, si tota la resta de despeses no financeres sí que estan subjectes a la regla de despesa, i tampoc estan subjectes a regla de despesa aquelles que venen finançades amb fons finalistes d'altres administracions.
Per exemple, si la Generalitat rep uns fons del Ministeri X per fer una despesa X, aquesta despesa X no està subjecta a la regla de despesa. Per tant, per aquesta despesa X ve finançada amb uns fons finalistes. Per tant, tant entra, tant surt, d'alguna manera. No? Però, en canvi, totes les altres despeses no financeres sí que estan subjectes a la regla de despesa. Llavors, ja tenim la despesa, quin és l'àmbit de despesa que hem de comptar. Però com determinem el creixement d'aquesta despesa? Doncs determinem una taxa de referència de l'economia que és la mitjana de creixement del PIB durant 10 anys. Són 4 anys, 5 anys enrere, l'any que estem i 4 anys endavant. I amb aquesta mitjana de creixement del PIB és el que ens determina la regla de despesa. Per tant, el conjunt de despeses d'un any, aquestes, les no financeres, menys els interessos, menys les finançades en fons finalistes, no poden créixer més que la taxa de referència de l'economia, que és la taxa mitja de creixement del PIB durant 10 anys. L'única cosa que et pots escapar, d'alguna manera, per aquesta regla de despesa és que si aquella administració fa canvi normatiu d'un impost, crea un impost nou que li proporciona X milions d'euros, doncs es pot gastar aquests mateixos X milions d'euros fora de la regla de despesa. Aquests, els diners extres que tu tens d'un canvi normatiu que fas en un any, aquells estan lliures de la regla de despesa. Tant si fas una cosa que un canvi normatiu que s'incrementa, com si fas una reducció dels impostos i que et proporciona menys recursos, hauràs de rebaixar la despesa amb aquell import, també. Això és la confusió de la regla de despesa. Per tant, que és una norma que ha limitat molt, com veureu, el creixement de la despesa. No? Hi han hagut bastants incompliments, per alguna manera. Perquè aquí, ja veureu, les taxes de referència eren el 2,7, el 2,9, el 3, això que també estan suspens, eh? L'objectiu d'aquesta regla fiscal és que en èpoques expansives doncs no es gastin diners en coses estructurals perquè després et generarà un dèficit. Si llavors això et genera un dèficit, què voldrà dir? Voldrà dir que et vindràs un deute. Per tant, l'objectiu últim d'això és aconseguir l'objectiu de reduir el deute fins al 60%, el que sigui. De reduir el deute perquè en aquells moments que tens una fase del cicle expansiva no tinguis un dèficit. No? No et gastis els diners que tens en aquells moments. Aquesta és la idea. Si anem a mirar, per exemple... No, que hi havia una pregunta a la anterior d'aquesta. Ah, digues. És just el que estaves explicant al final, que... Això és suposant que has tingut més ingressos. Si no, no passa, no? No ho entenc. Ja, és que no sé què estava... Bueno, espai l'altre mentre, si la Glòria ens pot concretar més la pregunta. Vale, llavors, sí. L'altra pregunta és, per tant, si hi ha un increment d'ingressos per una millora del cicle econòmic, la destinació d'aquest increment d'ingressos només es pot destinar a complementar la dotació del finançament provinent d'altres administracions per a despeses finalistes? No, perquè per calcular... O sigui, si tu et ve un ingrés extra perquè l'economia està bé, tu això t'ho pots gastar, evidentment t'ho pots gastar, però sempre cobrir la regla de despesa. Vale? Vale. Per tant, si tu per gastar aquella cosa extra superes la regla de despesa, no t'ho podries gastar. Per què? Perquè no t'ho pots gastar amb despeses estructurals, amb temes d'incrementar el personal, que aquell personal ja el tens allà, saps? Perquè quan baixi la recaptació tindràs molt dèficit. Llavors, això dels finalistes, el que has de descomptar és que tu, la despesa finançada amb fons finalistes, són els mateixos ingressos finalistes. Tu no pots afegir diners als finalistes. O sigui, has de restar la part finançada amb fons finalistes, no tota la despesa finalista. Si tu, per exemple, reps una transferència del Ministeri X per fer una despesa X, per molt que tu aquella despesa la complementis,
no la pots restar del càlcul de la despesa. Has de calcular exactament el mateix que et ve finançat pels fons de l'administració. Vale? Perquè, per tant, per mirar la despesa que s'exclou de l'àrea de despesa dels fons finalistes, no descomptem la part de la despesa, sinó que descomptem la part de l'ingrés. Bueno, doncs, si hem ingressat 100 milions per no sé quin, per les beques, per alguna manera, no? Per les beques dels estudiants, que gastem 100 milions, per molt que la Generalitat hagi pogut complementar les beques, que no sé si crec que no, però és igual, doncs el que li restaré de la despesa són els 100 milions que jo he rebut, no els 100 milions que jo he pagat més altres coses que hagi pogut fer. Vale? Per tant, si tu tens més diners per a una època expansiva, en teoria, si vols complir la regla de despesa, no t'ho podries gastar. Vale? El que passa que si mireu, per exemple, aquí, el compliment d'aquesta regla de despesa, ja veureu que és bastant inútil. Vale? Llavors, per tant, la construcció d'hospitals no es podria fer perquè comporta tenir per sempre més personal mèdic? O sigui, que no només és la despesa de la inversió, sinó... La construcció d'hospitals es pot fer, clar que es pot fer, sempre complir la regla de despesa. Saps? O sigui, si tu vols fer... O sigui, la teoria, és que ara jo no vull ser la dolenta aquí de la pel·lícula, O sigui, si tu vols fer un hospital, vale? Pues llavors has de reduir una despesa d'un altre lloc, diuen ells. Saps? O sigui, no és que hagis de calcular la regla de despesa de cada coseta, sinó del conjunt de despesa. Per tant, el conjunt de despesa ha de complir aquests creixements, en teoria. Llavors, per tant, quan es fa el pressupost, en teoria, s'ha de complir aquests objectius. El que passa és que llavors a l'hora de l'execució, com veieu en aquesta pàgina que us he posat aquí, ja veieu que no es compleix. Però és aquesta, la teoria és aquesta. Fer que en èpoques de creixement no es gastin en coses molt estructurals. També us he de dir que tant la normativa europea com la espanyola parlen de la regla de despesa, però ho fan d'una manera diferent. O sigui, en el cas espanyol, que és això, és en si una regla de despesa. Per tant, si tu incompleixes el 2,7, estàs incomplint. Punt, ja està. Has d'incomplir tots els anys. A la normativa europea és una mica més flexible. És una mica més flexible. En el sentit que no és pròpiament una regla, sinó que és un càlcul que t'ajuda a determinar si vas bé o no vas bé, per un cantó. I segon, també, i amb això... recordo això que m'heu dit de construir hospitals, és perquè a la normativa europea el que fan per calcular la regla de despesa, en comptes d'agafar la inversió feta en aquell any, que està dintre del còmput de la regla, en comptes d'agafar la inversió feta aquell any, s'agafa la inversió feta de mitjana en els últims anys. Això per què ho fan? Que és lògic, És perquè si tu un any has de fer una gran inversió, com això que deia, un hospital, doncs aquell any incompleix l'objectiu de dèficit, però si l'any passat no vas fer res, doncs no vas complir. Però vull dir que és injust fer això perquè fent d'aquesta manera, com ho fa Espanya, a la normativa espanyola, cosa que no fa la normativa europea, és que d'aquesta manera la normativa espanyola el que fa és perjudica molt a l'hora de fer una gran inversió. Perquè aquell any tindràs una punta. En canvi, la normativa europea el que fa és un promig, de manera que suavitza aquesta despesa d'inversió, per posar un exemple. Vale? Llavors, quina és la normativa més actualitzada on s'explica la regla de despesa? És que és la llei aquesta 2/2012. Allà s'explica la normativa espanyola que apliquen per fer la regla de despesa, estan allà escrita, i és tot això que us estic explicant aquí. És aquesta i els càlculs de tot això. El que passa és que tot això ara està en suspens. Hi ha moltes crítiques en com es fa la regla de despesa, inclús a nivell europeu. Vull dir que això són unes normes que haurien de tenir un continu revisió metodològica. Hi ha moltes crítiques de la regla de despesa, moltes crítiques amb el dèficit estructural,
dir que és una cosa que està com... s'està com coent. Ara, amb tot aquest tema de la pandèmia que estem ara, està en suspens, però estic convençuda de que quan això es torni a plantejar, quan ja estem en una situació més estable, d'alguna manera, doncs això canviarà la cosa, segur, segur, segur. Eh? Vale? I per últim, l'última pregunta és que si no hi ha més si no hi ha ingressos de més, no pots fer més despesa, ni amb regla ni sense regla de despesa, no? O sigui, que si no tens ingressos no pots augmentar la teva despesa independentment de que hi hagi regla de despesa, no? És la pregunta. No, perquè, bueno, clar, no, clar, perquè si no tens més ingressos has de gastar el mateix que tenies, que tens sempre, no pots fer coses noves, saps? L'altra cosa és quin objectiu de dèficit tens, vale? Llavors, si tens un objectiu de dèficit molt bo, d'alguna manera, doncs pots gastar més. No? Però llavors has de mirar que allò que gastis de més no et faci incomplir la regla de despesa, vull dir que, saps? Llavors, cada any, quan s'ha de fer el pressupost, ara ja no, perquè no estem en sus, però cada any, el que havíem de fer era calcular quina despesa podíem tenir si complíem per complir l'objectiu de dèficit i per complir la regla de despesa. Vale? Si tu, per exemple, per complir l'objectiu de dèficit, doncs tu podies gastar fins a 1.000, per dir d'alguna manera, amb els ingressos que tu tenies, i a més el dèficit, podies gastar fins a 1.000, però si tu, per la regla de despesa, només podies gastar fins 800, per posar un exemple, doncs tu havies de fer un pressupost de 800. Vale? Sempre era el menor dels casos. Si tu, per exemple, amb l'objectiu de dèficit tenies 1.000, com abans, però en canvi amb l'objectiu de despesa podies fer 1.200, doncs havies de quedar-te amb els 1.000. Eh? Era aquest element tan restrictiu, no? Tan restrictiu que se suposa complir aquests dos objectius. Eh? Per això us deia que a la normativa europea no és pròpiament un objectiu. Vale? Has d'explicar més o menys com ho fas, però no és un objectiu que és si compleixes bé i si compleixes molt malament. Eh? És aquesta la diferència. No hi ha més preguntes. Ja està? Bueno, aquí només us posava això de les últimes dades que tenim de la complet de la regla de despesa. Com veieu, doncs, bueno, si l'objectiu era el 2,7, doncs imagina't, no? com Castella la Manxa 8,6, Extremadura 7,2, tota aquesta història. Aquí a Catalunya estem aquí 6,3. Per tant, aquest any, 2019, el resultat del 2019, aquest any hauríem de fer un PEF perquè hem incomplert l'objectiu de dèficit, com hem vist abans, i el de regla de despesa, com la majoria de comunitats autònomes. Vale? Jo crec que totes les comunitats autònomes haurien d'haver fet PEF. Perquè, si us recordeu, Navarra, País Basc i Canàries, que complien el del dèficit, veieu, aquí no compleixen el darrere de despesa, per tant, han de fer el PEF igualment. Eh? Però, bueno, com que estan en suspès tot això que no hem de fer. Eh? Vale? I ara ja, per últim, només us volia explicar què està passant ara. Eh? Què està passant ara? A veure, fem una mica de repàs i ens n'anem al març del 2020, vale, que la Comissió Europea el que fa és, durada la situació que hi havia en aquell moment, activar el que ell anomena una clàusula de salvaguarda. Perquè la normativa europea permet, en casos d'extrema necessitat, d'alguna manera, desviar-se temporalment d'aquella trajectòria d'objectiu d'estabilitat a mig termini que tenen tots els països. Vale, per tant, van reunir-se a la Comissió Europea i van decidir activar aquesta clàusula de salvaguarda pel qual ens podíem, els estats, desviar temporalment d'aquests objectius de dèficit que tenien a nivell dels estats. Eh? Què va passar? Al setembre ja la Comissió Europea diu que s'han de continuar mantenint i recolzant la recuperació econòmica que és necessària per sortir de la crisi i determinen que queden en suspens els objectius per al 20 i el 21. Per tant, tot ve de la normativa europea. Al setembre del 20, la Comissió Europea diu que queden en suspens els objectius de dèficit, deute i regla de despesa per tots els estats membres. Què passa aquí a l'estat espanyol? Doncs mireu, a l'octubre ja el Ministeri d'Hisenda
informa les comunitats autònomes en el Consell de Política Fiscal i Financera del dia 5 d'octubre, que queden en suspens. Per tant, en aquest Consell de Política Fiscal i Financera, que és un organisme on hi ha tots els consellers d'Hisenda de les diferents comunitats autònomes, més el Ministeri d'Hisenda, la ministra va informar que, en compliment i d'acord amb el que diu la normativa europea i amb aquesta clàusula de salvaguarda de la normativa europea, doncs s'informa a les comunitats autònomes que queden en suspens els objectius fiscals per aquest, pel 20 i pel 21. I que, per tant, no s'han de fer FEF, ni programa econòmic i financer, ni s'ha de fer les comunitats autònomes. Va, molt bé. Després, l'endemà, el Consell de Ministres ho aprova, això, perquè sempre després del Consell de Política Fiscal i Financera el Consell de Ministres ho aprova, vale? I després, el dia 20, el Congrés ratifica que estem en una situació extraordinària i que justifica la suspensió de les regles fiscals, perquè la Constitució ja permet que en situacions extraordinàries, no, de catàstrofes, que siguin naturals o econòmiques, sempre que ratifiqui el Congrés, podem sortir-nos-en d'aquests objectius fiscals. Per tant, ara estem en una situació de que no tenim pròpiament objectius fiscals, ni pel 20, o sigui, el que va passar el 20 no està subjecte a un objectiu, ni pel 21. Llavors, però què ha fet el Ministeri en aquests casos? Pues en aquests casos, el Ministeri el que va fer és determinar el que ells en diuen un marc de referència del dèficit. Ara us ho explico. Mira, el Ministeri ens va presentar, i això ho va presentar quan va presentar el pressupost de l'Estat, vale? Va estimar que el 2019, bueno, això ja ho teníem tancat, teníem aquests dèficits, vale? El total del dèficit era el 2,8% del PIB. Ells van estimar que pel 2020 la previsió que teníem en aquell moment, això penseu que era l'octubre, eh? Aquella previsió que teníem era que el dèficit arribés a l'11,3% del PIB, que seria 6,6% el de l'Estat, 4,1% el de la Seguretat Social, 0,6% de les comunitats autònomes i els ens locals un equilibri pressupostari liquidat. Eh? Llavors va dir, bueno, doncs ara vaig estimar, o sigui, llavors el Ministeri el que va fer és dir, vaig fer unes previsions per cada nivell d'administració, quina previsió poden tenir de dèficit aquests diferents nivells de govern. I segons la seva informació va dir, mira, aquest 11,3 que teníem el 2020, vale? Pel 2021 estimo que serà un 7,7 perquè encara tindrem doncs, la crisi aquí sobre durant el 2021. Per tant, 7,7% del PIB. Llavors, aquest 7,7% del PIB com va per nivell d'administració? Doncs, mira, jo suposo que l'Estat tindrà un 2,4% del dèficit, la Seguretat Social un 3,3, les comunitats autònomes un 2,2 i les ens locals un 0,1. Va dir això. Ara, per tant, si ens mirem les comunitats autònomes, doncs ens anem d'un 0,6 de previsió del 2020 a un 2,2 que preveu pel 2021. Llavors, l'Estat el que va dir, mira, per solventar una mica el dèficit aquest del menys 2,2%, doncs, a les comunitats autònomes, jo, Estat, faré un fons extraordinari a les comunitats autònomes, de transferències extraordinàries a les comunitats autònomes, equivalent a l'1,1% del PIB i que els ajudarà a reduir el dèficit en un 1,1%. Per tant, aquest 2,2% que teníem aquí l'estimat, l'Estat el que fa és dir, bueno, doncs jo et dono un marc de referència de l'1,1% perquè et faré una transferència, un fons extraordinari que equival a l'1,1% del PIB. Per tant, l'Estat el que farà és, en comptes de tenir un 2,4% del PIB de dèficit, doncs es queda d'alguna manera aquest 1,1% per ell. I fa el mateix amb la Seguretat Social, amb un 0,7% del PIB per la Seguretat Social. Per tant, el total del dèficit és el mateix, l'únic és que aquella previsió inicial del 2,2 s'ha transformat en un 1,1. Per què l'Estat ens dona un marge de referència? Que aquí tinc el 2020, que ens va donar el 0,2, i el 2021, l'1,1, perquè ens dona un marge de referència al dèficit. Doncs aquest marge de referència del dèficit és important perquè
Com sabeu, o com heu sentit potser moltes vegades, la majoria de dèficit de les comunitats autònomes està finançada amb aquests fons del FLA, aquests préstecs que fa l'Estat del FLA, del Fons de Liquiditat Autonòmica. Llavors, l'Estat el que feia sempre era que amb aquest FLA et donava un préstec d'acord amb el mateix import de l'objectiu del dèficit. No? El que fos, el 0,5, el 0,6, el que fos. Llavors, l'Estat et finançava aquell objectiu del dèficit. Aquest any 21, com que no hi ha un objectiu de dèficit, doncs l'Estat va determinar que un marge de referència, per no dir-li objectiu, que seria el que finançaria a través d'aquest mecanisme del FLA. També el va donar per referència per dir, bueno, doncs, perquè les comunitats autònomes tinguin una referència doncs, a l'hora de fer el pressupost, vull dir que l'Estat sempre bueno, va voler donar aquesta informació. Doncs, per tant, les comunitats autònomes doncs, estan ara, a les que han fet pressupost, aprovat, en el nostre cas no, doncs tenen un dèficit equivalent a l'1,1% del PIB i aquest serà el pes que ens finançarà a través del FLA. Per tant, per això era important que l'Estat ens donés un marge de referència perquè, si no, era molt difícil doncs, poder accedir a aquests fons financers del FLA, perquè de fet l'Estat també vol saber quin import pot donar en el FLA. Per tant, aquest any que ve, aquest 21, l'Estat per un cantó ha determinat un fons extraordinari per als comunitats autònomes de l'1,1% del PIB, 13.000 milions d'euros, més o menys, i després també tenim un marge de referència del dèficit d'aquest 1,1%. Ja veurem això com dona de si. Potser us estranyarà veure que en el 2020 tinguem un 0,6% de dèficit del conjunt de comunitats autònomes i aquí que creixi més, no? I és perquè aquí el 2020 l'Estat també ha donat una pila de fons extraordinaris a les comunitats autònomes. Per això l'Estat li ha passat el dèficit de l'1,3 al 6,6. Per això l'ha crescut tant. I amb això he acabat aquesta part del 2021, potser una mica massa ràpid. Si teniu preguntes, Xavi... No hi ha cap pregunta. Ja estan massa dormits, potser, no? Espera, que hem corregut massa. Pregunten, aquest 1,1 que assumeix l'Estat és una mica trampa? Perquè com es calcula el dèficit de l'Estat? El calculen l'Estat en les seves previsions. No sé què vols dir, no sé... Entenc que és la previsió de 2021, l'1,1 aquest, no? Que com el calcula... Aquest 1,1? Sí. O l'1,1 que és un fons extraordinari? O sigui, diu, aquest 1,1 que assumeix l'Estat és una mica trampa perquè com es calcula el dèficit de l'Estat? Ah, l'Estat com... Bueno, l'Estat mateix calcula el seu dèficit a partir de les seves previsions d'ingressos i les seves previsions de despeses. I va fer un primer càlcul i va dir, mira, jo faig un càlcul que jo, amb el meu càlcul que faig, tindré un dèficit del 2,4. I va fer tot el... Llavors va dir, bueno, però en aquest càlcul, veient aquest càlcul, no?, d'alguna manera veient aquest càlcul, jo veig que les comunitats autònomes tenen el 2,2 i la Seguretat Social tenen el 3%, jo assumeixo una part d'aquest dèficit dotant d'unes transferències tant a la Seguretat Social com a les comunitats autònomes i ell va dir que assumiria la meitat del de les comunitats autònomes, l'1,1, i el 0,7% del de la Seguretat Social per acabar tenint aquest 5,2. Ja està. No sé què vol dir aquesta trampa. No sé. Llavors, així, el 2021 hi ha el FLA i el Fons Extraordinari? Sí. O sigui, el 2021 a les comunitats autònomes tindrem un fons extraordinari, que ja veurem com es reparteix, que està en el pressupost de l'Estat, que en principi la xifra global és l'1,1% del PIB, que són 3.486 milions, crec que us ho dic de memòria, més de 13.000 milions d'euros, i això està previst que es reparteixi entre les autònomes que encara no sabem com es repartirà. Per tant, s'ha de reunir tot el Ministeri d'Hisenda amb totes les comunitats autònomes, determinar aprovar un real decreto, aprovar tota una sèrie de normativa, que això serà aquest fons extraordinari. I per un altre cantó,
tenim l'1,1% del dèficit, que aquest 1,1% del dèficit l'Estat el finança amb el fons, en el cas de Catalunya, amb el FLA, Fons de Liquiditat Autonòmica. Que això ja anirà venint durant l'any per trimestres o no sé com acabarà venint. És això. Sí, tindrem dos fons, d'alguna manera. El que passa que un és un fons que és una transferència i l'altre és un fons que és un préstec que has de tornar, que és diferent. Les comunitats autònomes es poden endeutar externament a través de la banca privada? Sí, es poden endeutar externament des de la banca privada sempre i quan compleixin un principi que li diuen de prudència financera. I aquest principi és el que determina el tipus d'interès que pot tenir. No? O sigui, tu pots anar als mercats exteriors si aconsegueixes un tipus d'interès per sota del que determina aquesta prudència financera, que és el que determina l'Estat. De fet, hi ha comerços autònoms que estan al mercat, les que estan en millor situació de les finances, perquè, clar, quan vas al mercat, doncs tens tota la competència. No? Llavors, no sé, el País Basc, el Comunitat de Madrid, que també està financerament, té menys nivell de deute, doncs aquestes han anat més al mercat que no pas altres comunitats autònomes amb un nivell de deute més alt, com Catalunya, com València, com Castella la Manxa, com aquestes. Llavors, estem com... entenc que la persona, el que no enteníem abans de l'1,1 de la trampa de l'Estat al calcular el dèficit, aquesta mateixa persona ens diu que tenia entès que el dèficit de l'Estat venia també del dèficit de les comunitats. O sigui, que es té en compte el deute de les comunitats autònomes per calcular el dèficit de l'Estat. O sigui, una cosa és el dèficit de l'Estat i una cosa és el dèficit de les comunitats autònomes. Això és una cosa. No sé... O sigui, entenc que la cosa està en que quan tu dones el dèficit d'Espanya, no? Aquell dèficit d'Espanya inclou no només el de les comunitats autònomes, ens locals i el govern central. Sí. O sigui que hi ha com a dos tipus de dèficit. Hi ha el dèficit de l'Estat, com a només administració pública de l'Estat, i després hi ha el dèficit de tota Espanya, que engloba els altres tres, que entenc que la diferència és aquesta, no? Exacte. Aquí ho tens. O sigui, tu tens, quan dius total, quan hi ha aquest total, és el dèficit de tot el dèficit públic de tot l'Estat espanyol, que és això el que el Ministeri trasllada a Brussel·les, no? Per valorar si estem complint doncs, el que ens diuen els tractats de la Unió Europea. Aquest és el dèficit total. I llavors hi ha el dèficit dels altres, però el dèficit dels altres és la suma. O sigui, el 1,3 més el 1,3 més el 0,5 i el 0,3 és el 2,8. És la suma. Per tant, aquí tenim, per compte, el dèficit del que és l'Estat pròpiament dit, que és aquesta primera fila, i l'altra cosa és el dèficit públic de tot el conjunt, de tota l'administració pública, de tots els nivells de govern, que és aquest d'aquí baix. Són dues coses diferents. Llavors, el de l'Estat, o sigui, aquestes previsions d'aquí les ha calculat l'Estat. O sigui, l'Estat calcula les seves previsions, calcula la societat perquè són ells, i llavors fa unes estimacions dels càlculs del dèficit de les comunitats autònomes. Però, al final, el de les comunitats autònomes és el que resulta de cada comunitat autònoma. No te'l calcula l'Estat. I una cosa és la previsió, que, per exemple, ara l'Estat ens ha dit una previsió de l'1,1% del PIB, per posar un exemple, que es tenia el 5,2, l'1,3, l'1,1, són el 7,7% del PIB. Quan això hàgim acabat l'any 2021, a partir de les dades reals de cada comunitat autònoma, es calcula el dèficit de cada comunitat autònoma, el que surt, no el que calcula l'Estat. I llavors, per últim, el fons extraordinari entenc que és un préstec, oi? El que és un préstec és que és un lío perquè és l'1,1. O sigui, l'1,1, aquest 1,1 que hi ha aquí, que és el del dèficit, aquest és un préstec. I llavors hi ha l'1,1, que és un fons extraordinari, és una transferència de diners de l'Estat a les comunitats autònomes. Hi ha dos 1,1s, és que és una mica liat. O sigui, hi ha un 1,1, o sigui, hi ha dues coses. Hi ha, per un cantó, una transferència que l'Estat fa a les comunitats autònomes que equival a l'1,1%. I això és una transferència a fons perdut, per alguna manera. I llavors hi ha un altre 1,1, que és el dèficit que fan les comunitats autònomes, que això és un préstec que farà l'Estat a les comunitats autònomes. Bé, les que demanen el préstec amb el FLA,
pot ser que no siguin totes, eh? Vale? Són, hi ha dos 1,1s. Un, en el cas de la Generalitat, un 1,1 serà una transferència de diners de l'Estat a la Generalitat, que és això que han de determinar els criteris de repartiment, han de fer acords dels diferents partits polítics, etc, i com ens ho passarà i tot això. I l'altra cosa és l'1,1 del fons de liquiditat autonòmica, que aquest és un préstec, que això s'ha de firmar un préstec entre la Generalitat i l'ICO per donar-te aquests diners com un préstec a retornar. I l'altre, no. No sé si m'he explicat. No hi ha més preguntes. Ah, espera, sí, una més. Sempre coincideix aquest import entre les transferències i els fons? No. Això és l'única vegada que s'ha fet. Això no s'ha fet mai. O sigui, la primera vegada. O sigui, l'any passat sí que es va establir un fons Covid, que li deien que eren 16.000 milions, però va ser un fons Covid així, improvisat, que no estava previst inicialment el pressupost. Vale? Això va ser... Llavors, aquest any 21 és el primer any que s'ha fet aquesta cosa, no? De què determinar aquest 2,2, no? I llavors l'Estat, com que l'any passat va passar un fons Covid de 16.000 milions, d'alguna manera, doncs, deu haver suposat, doncs, que les comunitats autònomes també necessitaven diners aquest any, perquè els ingressos s'han reduït. O sigui, els impostos de la Generalitat, aquells que hem vist al principi amb les xifres de transmissions patrimonials, successió, tots aquests impostos, s'ha recaptat menys que el previst. Per tant, els ingressos han anat a la baixa, no? els tributs del 2020 han anat a la baixa i la despesa s'ha multiplicat. Vale? Per tant, per això l'Estat, com que és el que té els diners i és el que pot anar als mercats i li és més fàcil aconseguir crèdits, no? Doncs per això llavors l'Estat el que va fer és dotar aquest fons per ajudar a les comunitats autònomes a sufragar els primers costos de tot l'impacte primer de la pandèmia. Mm? Ara, aquest altre fons que farà aquest any, que serà aquest 1,1%, hem de veure aquest fons, quines limitacions i quina normativa tindrà, perquè no ho sabem. O sigui, sabem que hi ha aquests 13.000 milions en el pressupost de l'Estat s'han de determinar els criteris de repartiment, la manera d'ingressar, si han d'estar condicionats a una despesa, s'han de justificar, tota aquesta sèrie de coses que s'ha de fer durant aquest any encara no s'ha fet. Però sí que és el primer any que es fa això, bueno, és, bueno, com a conseqüència de la pandèmia. I jo penso que també hi té a veure de que ja sabeu tots que el model de finançament està caducat des de l'any 2014, per tant, que porten molts anys les comunitats autònomes reclamant una revisió del model. Revisió del model que sempre que hi ha una revisió suposa dotar més diners a les comunitats autònomes, doncs com que ja portem molts anys les comunitats autònomes que estan reclamant això, doncs possiblement l'Estat, doncs per un cantó la pandèmia, per un cantó els recursos tributaris que estan a la baixa i per un altre cantó la no revisió del model de finançament, doncs devien decidir doncs, que dotarien aquest fons a per les comunitats autònomes. M'imagino, vull dir, això és una cosa molt particular. No hi ha més preguntes. Més preguntes? No. Bé, i ara ja només us acabo amb una pàgina següent per si després d'aquesta jornada d'ahir i d'avui doncs encara teniu ganes de mirar més coses de pressupostos. Doncs tenim a la pàgina web del nostre departament tota aquesta informació, tant des del punt de vista doncs, del pressupost inicial, tot el procés pressupostari, com l'execució del pressupost també, i llavors també tenim tota una sèrie de dades dels indicadors de la llei orgànica d'estabilitat pressupostària, aquesta que veiem dèficit, deute, el compliment dels objectius, etc, i tota una pila d'informació més amigable, no? De les infografies i aquestes històries per conèixer una mica doncs, el pressupost de la Generalitat. Si algú té més ganes de veure'ns, doncs aquí estem. I també dir-vos doncs, que qualsevol dubte que tingueu doncs, podeu enviar-me un correu. Aquí tinc el meu correu, veieu? Que és fàcil de recordar. Doncs aquest correu podeu enviar doncs, els dubtes i les preguntes que,
que creieu convenients. Eh? No tingueu cap recança a fer qualsevol pregunta, eh? Per molt tonto que us sembli. Eh? Jo encantada de solucionar-vos el que pugui. Mm? Moltes gràcies. Si no hi ha res més. No, en principi no. Doncs res. Gràcies. Adéu. Molt bé. Moltes gràcies a tots vosaltres i per haver aguantat aquesta explicació així a través de la pantalla que jo reconec que, bueno, que no sé si és més fàcil o més difícil, però jo crec que potser a vegades és una mica més difícil de mantenir l'atenció i clar, això de veure les cares, doncs a mi també em costa una miqueta. Eh? Perdoneu. Vale? Molt bé, doncs encantada d'estar aquí amb vosaltres i ja sabeu, qualsevol cosa, aquí estem. Moltíssimes gràcies a tots. Que vagi molt bé.